Molt bona tarda, diputades, diputats. Veig que falta algun grup, però ens agrada començar puntuals i agraïm moltíssim la puntualitat. Si els sembla... Mentre es van incorporant, doncs, iniciaríem aquesta sessió, són les 12 hores, i per tant els demanaria primer a la secretària si constata i comprova que hi ha el quòrum necessari per celebrar la sessió. Gràcies. Doncs tenim el quòrum necessari i els demanaria el punt tercer per l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. Senyores diputades, senyors diputats, si tenen alguna esmena, comentari a fer, els hi agrairia que ho fessin saber. Senyora Sabater, té la paraula. Moltes gràcies. A l'acte anterior, si no m'erro la pàgina 125, el portaveu del grup d'Entesa va dir alguna cosa com el nostre grup defensa un estat propi o està per l'estat propi o així. Nosaltres ho vam sentir així, però voldríem confirmar i assegurar-nos que efectivament és així, que no va ser un lapsus i que aquest és el posicionament. Gràcies. Gràcies. Per part d'Entesa, té la paraula senyora Sevilla. Sí, gràcies. Just estem esperant el nostre portaveu. Per tant, em sembla que quan s'incorpori li podem fer aquesta pregunta, ja que va ser ell el que va manifestar el posicionament i segurament té el record concret de les seves paraules. Gràcies. D'acord. En tot cas, si no fos així, correspondria a qui va expressar-se esmenar l'acte. En tot cas... Passem doncs a la part resolutiva de la sessió, per tant, al punt quart, i demanaria que Secretaria General donés lectura de la relació de la documentació que integra l'ordre del dia i posteriorment doncs, aniríem aprovant punt per punt. Per tant, per part de Secretaria, té la paraula. Per mi, senyora presidenta, el primer punt és donar compte. Punt número 2 de Secretaria General, dictamen pel qual es proposa donar-se per assabentat del decret de presidència número 8.749-2015, 8 d'octubre, pel qual es deixa sense efecte el decret de presidència número 7.471-2015, 29 de juliol de 2015, i sobre nomenament de presidències delegades d'àrees, de comissions informatives i de seguiment i de la Comissió Especial de Comptes, diputat delegat de presidència de Serveis Generals i Relació amb la Ciutat de Barcelona, diputat delegat d'Hisenda, Recursos Humans, Processos i Societat d'Informació, diputades i diputats delegats, diputades i diputats adjunts i delegació de l'exercici de les competències conferides per la presidència. Gràcies. Algun comentari en aquest punt? És una adhesió de compte, doncs moltes gràcies, pot continuar. Del Servei de Programació, punt número 3, dictamen pel qual es proposa aprovar la modificació de crèdit 17-2015 del pressupost general de la Diputació de Barcelona per l'exercici 2015, així com aprovar l'actualització del Pla Estratègic de Subvencions 2015 i del Pla d'Inversions també 2015, i donar-se per assabentat de l'avaluació del compliment de l'objectiu d'estabilitat pressupostària en compliment d'allò que disposa l'article 16, apartat 2 del Real Decret 1463 de 2007 de 2 de novembre i d'acord amb el Pla Econòmico-Financer de la Diputació de Barcelona. Moltes gràcies. Algun comentari sobre aquest punt? Senyor Duran, té la paraula. Gràcies, senyora presidenta. El grup de la CUP Poble Actiu votarà contràriament en aquesta modificació de crèdit i passem a exposar els motius. Aquesta modificació de crèdit afecta directament al Pla Estratègic de Subvencions 2015 i allà continua figurant el Centre d'Estudis Jordi Pujol amb la suma de 70.000 euros pel concepte d'activitats per promoure el debat i la reflexió sobre la realitat actual i el futur de Catalunya. Al ple passat ja ho vam dir i el diputat delegat d'Hisenda, amb una certa condescendència, ens va contestar que la Diputació ja no havia pagat al Centre d'Estudis Jordi Pujol i que aquest havia declinat aquesta suma de diners. Si no han pagat, si la Diputació no ha pagat al Centre d'Estudis Jordi Pujol, doncs donin de baixa aquesta partida al quadre d'inversions
amb una modificació de crèdit. Igualment, aquesta modificació de crèdit afecta una activitat esportiva amb la que no som contraris, però que sí que mantenim els nostres dubtes. Evidentment, saludem positivament la destinació de 10 milions d'euros al programa de garantir suficiència econòmica local. A nosaltres ens agradaria que la Comissió d'Hisenda ens ho expliqués un representant del govern i no pas un tècnic de la casa. Des del grup de CUP Poble Actiu no volem passar de puntetes i volem el debat polític necessari en aquest cas. Pel que fa al compliment de l'objectiu d'estabilitat pressupostària, doncs només faltaria que no es complís. I finalment, per acabar, a la pàgina 63 del pla de subvencions que afecta directament aquesta modificació de crèdit, apareixen 100.000 euros per al Servei Meteorològic de Catalunya per l'Observatori del Turó de l'Home, que esperem que desapareguin el mes que ve amb una modificació de crèdit. Agrair les gestions fetes al govern, tant al senyor Valentí Junyent com particularment al diputat senyor Jordi Fàbrega. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Dalmau. Té la paraula... perdoni, Duran. Té la paraula el senyor Riera. I gràcies, senyora presidenta, només per manifestar el nostre vot d'abstenció en aquest punt de l'ordre del dia. Gràcies. Per part d'Entesa, el senyor Funes té la paraula. Sí, gràcies, presidenta. Bona tarda, bon dia a tothom. Nosaltres ja ho vam plantejar a la comissió informativa. Entenem que aquesta modificació de crèdit és important, és un import elevat, té a veure amb diferents capítols i amb diferents objectius. Entenem que quan hi ha una modificació de crèdit d'aquest import, creiem que és important que hi hagi, més enllà de la comissió informativa, una explicació de quins objectius busca aquesta modificació de crèdit, a què va adreçada, com s'ha arribat a aquestes conclusions. A dia d'avui, tot i demanar-ho a la comissió informativa, no sabem realment per què es crea, objectivament, per què es crea aquest pla o com li vulguem dir, aquest coixí de 10 milions d'euros per destinar-ho als ajuntaments. Ja hem vist que han fet una roda de premsa, però encara no hem tingut explicació des del govern per part de què volen fer i per què ho volen fer i en base a quins arguments es decideix fer aquest plantejament, que entenem que segurament és raonable. Nosaltres, evidentment, els municipis de Catalunya, especialment els de la província de Barcelona, estan demanant suport i necessiten recursos per fer moltíssims programes i per atendre les emergències socials que tenen. Per tant, entre cometes, la música ja ens sona raonablement bé, però vam demanar que en parléssim amb detall de per què es feia aquest pla, quins objectius, quins criteris, com es faria. Creiem que això continua sent important fer-ho, perquè entenem que són molts recursos de la Diputació de Barcelona, són recursos que han d'anar transferits als ajuntaments, són recursos que han d'ajudar als ciutadans i ciutadanes de la nostra demarcació a intentar pal·liar la situació de la crisi i a viure millor, i per tant demanem que hi hagi una explicació i per tant que hi hagi un cert diàleg per poder planificar i plantejar un pla que ajudi al màxim de municipis de la nostra demarcació i al màxim de ciutadans i ciutadanes. Això és una part d'aquesta modificació. Hi ha altres parts de la modificació, no vull repetir alguns plantejaments que ja ha fet el portaveu de la CUP i que vam fer a la mateixa comissió informativa. Bueno, nosaltres el resum del que considerem és que cal que aquest pla estratègic de subvencions el revisem en profunditat i el plantegem en base a coses més concretes o més d'interès públic que no una llista de a qui li donem les subvencions i a qui no, sinó que anem a un pla d'estratègia de subvencions on plantegem quins són els objectius, què volem aconseguir, com aquestes subvencions garanteixen l'interès públic, com ajuden el món local, com ajuden les entitats locals. No sé, creiem que hi ha més coses que una estricta llista de subvencions en un pla estratègic de subvencions i per tant considerem que hem d'anar molt més enllà. No votem en contra de la modificació de crèdit perquè entenem que hi ha uns recursos que els ajuntaments necessiten i que és important que arribin. Per tant, ens abstindrem, però creiem que és urgent fer les dues coses que diem, parlar de com fem aquest pla i parlar de com fem el pla de subvencions. Moltes gràcies. Per part de Ciutadans, la senyora Sierra. Gràcies, presidenta. Nosaltres ens abstindrem. Gràcies. Per part del PSC, senyora Díaz. Molt bé. Bon dia, presidenta. Bon dia a tothom. Per expressar el nostre vot favorable i, a més, en aquest cas, simplement per saludar aquest programa complementari de garantia de suficiència econòmica local, nosaltres sí que pensem que en un moment de tantíssimes dificultats, quan hem d'afrontar els ajuntaments, ja ho han dit, amb beques, hem multiplicat d'una manera exponencial els ajuts d'emergència, ajuts socials, beques menjador, etc., doncs en un moment com el d'ara, quan
malauradament hi ha altres administracions que fa anys que ens deuen diners, doncs plans i programes com aquest realment són molt benvinguts per poder tancar l'any. Per tant, doncs, volíem aprofitar el ple i aquesta intervenció per saludar aquest programa. Gràcies, senyor Fàbrega, per part d'Esquerra. Evidentment, formant part del govern, per recolzament a aquesta iniciativa i sobretot tenint en compte que és un sobrant de diners que es destina al món local, que el món local necessita i que bàsicament va destinat a programes socials, que és encara el que més el món local necessita. Per tant, jo crec que és una bona eina, com ha fet aquests últims anys la Diputació de Barcelona, en tot un seguit de programes complementaris, a molts casos que no era ni tan sols competència pròpia de la Diputació, però en canvi ha donat un recolzament molt actiu al món local i a la vegada a una part de la ciutadania del país que ho estava passant malament, que ho continua passant malament i mitjançant aquests programes complementaris se'n sentirà plenament recolzada. Gràcies. Les gràcies a senyor García Cañizares. Gràcies, presidenta. Molt bon dia a tothom. Vàries qüestions. Primer, estem parlant d'una modificació de crèdit, la darrera modificació de crèdit d'aquest exercici. Per tant, les partides pressupostàries tenen el nom que tenen, que són aquelles que es van posar en el moment de l'aprovació del pressupost. Per tant, fem modificacions sobre un pressupost que existeix i fem la darrera modificació perquè estem treballant un pressupost nou que tindrà vigència a partir del 1 de gener. Difícilment podrem canviar el nom de partides com s'ha demanat en el plenari. Després, quan decidim fer una modificació de crèdit de 10 milions d'euros i abocar-los als ajuntaments, és perquè estem també en un temps del pressupost 2015 que ens adonem des de l'àrea que hi ha 10 milions d'euros que per diferents qüestions no s'han arribat a gastar i que si no fem un, diguem-ne, un programa complementari o pensem en una despesa concreta, el que hauríem de fer amb aquests diners seria amortitzar crèdit. I, evidentment, el que aquesta corporació necessita avui per avui és amortitzar crèdit perquè està poc endeutada. Per tant, el que portem al plenari és sola i estrictament la modificació de crèdit per poder-la utilitzar. Una altra cosa, i l'adrecem als ajuntaments amb caràcter general sense especificar a quina àrea. Una altra cosa és quins paràmetres, de quina manera es treballarà, que avui no ho aprovem, que en tot cas anirà a l'aprovació de la Junta de Govern d'aquí 15 dies. Per tant, no seria veritat que avui ja hem decidit amb l'acord d'aquest plenari el destí i els paràmetres del destí d'aquests diners. Per tant, no és que no ho haguem pactat abans del plenari, és que senzillament no estàvem en el punt de pactar la destinació exacta i els criteris d'otorgament d'aquestes ajudes. Ajuntaments, l'única cosa que s'ha decidit des de l'àrea que ja fa la modificació és que aquests diners no vagin a amortització de deute, sinó que vagin directament a la vena dels ajuntaments. Moltes gràcies. Senyor Funes, té la paraula. Gràcies, presidenta. Només una explicació. Si no es té decidit per què, a on anirà adreçat, per què hem fet una roda de premsa? Perquè jo suposo que tothom és conscient, els diferents diputats i diputades, que a partir d'aquí una estona ens començaran a trucar als nostres ajuntaments per dir-nos aquests recursos que ha destinat la Diputació, a on els aniran, com els repartirem, com els demanem. Només estem demanant això, és una qüestió merament de, home, si no tenim clar com els repartirà i com aniran adreçats, potser que no féssim una roda de premsa. És una qüestió pràctica perquè els diputats i les diputades, que també som regidors als nostres municipis i alcaldes i alcaldesses, puguem donar explicacions als companys i companyes dels altres municipis que ens les demanaran d'aquí dues hores quan sortim d'aquest ple. Gràcies. Senyor Funes, si no li sap greu, li contesto jo, que he fet la roda de premsa. A veure, nosaltres som govern i portem com a govern la iniciativa i com a govern crec que tenim dret i obligació a explicar quines són les nostres intencions. I per tant ho fem des d'una majoria i fins i tot havent parlat amb alguna altra força política d'aquest plenari per saber que estem orientant bé a aquesta política i com distribuirem aquests fons. Per tant, jo entenc, vostès estan en minoria, puc entendre que els hi sàpiga greu que no els haguem consultat,
a mi també m'agradaria que si nosaltres seriosament els consultem, com havíem fet en anteriors vegades i havíem intentat pactar doncs, pressupostos o havíem intentat pactar plans, que després ens donin el vot a favor i no acabin abstenint-se, perquè quan encetem converses amb altres grups és per arribar a acords i perquè els acords ens donin el vot a favor. Per tant, jo entenc molt bé que, i si algú li ha molestat que aquest govern s'expressi en roda de premsa, doncs miri, li demano disculpes, però com a govern tenim tota la legitimitat a poder explicar que avui portem una modificació de pressupost per destinar 10 milions d'euros a acció municipal i acció prioritàriament social i acció de despesa corrent. I per tant, ho puc entendre i és legítima la seva posició, miri, no ens hem posat d'acord en aquest tema. Senyor Duran, li dono la paraula, però l'havia de demanar abans del senyor Funes. Digui. Gràcies, però com vostè va explicant cosetes, doncs nosaltres ens suggereix doncs, comentaris. Evidentment, el govern té tot el dret del món a explicar-se i explicar-se públicament, però entenem que nosaltres, com a legals representants de la ciutadania, hem d'estar informats anteriorment. Vostè es pren una decisió lícita i legítima de destinar aquests diners, suposadament per un informe tècnic, doncs destinar-lo als ajuntaments en ajudes de política social i diuen que no ho destinen a reduir l'endeutament, que segons vostès és baix, la pròpia Diputació ja reconeix que l'endeutament de la corporació és del 34,9%, i bé, nosaltres l'únic que demanem és una explicació de política del per què fan una cosa i no fan una altra, i que vostès s'expliquin, sí, evidentment, només faltaria, però que s'expliquin allà on toca i en l'ordre que toca. Gràcies. Moltes gràcies, crec que ens hem explicat suficientment. Passem doncs a l'aprovació d'aquest punt. Vots a favor. Abstencions. Queda doncs a vots en contra. Queda doncs aprovat aquest punt. Passem al punt següent, si pot donar lectura des de secretaria. Gràcies. Per mi, senyora presidenta. Punt número 4. Dictamen pel qual es proposa aprovar la modificació de crèdit 13-2015 del pressupost de l'Institut del Teatre corresponent a l'exercici 2015 per suplements de crèdit amb càrrec al romanent líquid de tresoreria. Grups que volen posicionar-se. Passem doncs, a l'aprovació. Vots a favor. Abstencions. Vots en contra. Queda doncs aprovat aquest punt. Passem al punt següent, pot donar lectura. De l'Oficina de Patrimoni i Gestió Immobiliària, punt número 5. Dictamen pel qual es proposa aprovar la comprovació de l'inventari general consolidat de béns i drets de la corporació amb referència al 15 de juliol de 2015. Gràcies. Gràcies. Grups que es volen posicionar. Senyora Rovira, té la paraula. Bé, nosaltres votarem en contra i de fet creiem que està lligat en el que es comentava abans tant el meu company com el grup d'Entesa, no? Creiem que hem de parlar de la metodologia que s'ha dut a terme per tal d'exposar aquest inventari general del 2016. Cal tenir en compte que és un inventari que té un valor de 713 milions d'euros i per tant té una importància no? rellevant pel conjunt del territori. Així doncs creiem que no es tracta tan sols de donar una informació als diferents grups, explicar aquests 113 milions d'euros, sinó que 713 milions d'euros, perdó, sinó que cal explicar i cal donar les eines perquè no només nosaltres sapiguem aquesta informació, sinó perquè la pugui saber, entendre i conèixer el conjunt del territori. I això ho relacionem amb que creiem que hi ha hagut un canvi de paradigma en els darrers anys pel que fa a la participació del conjunt del territori en les institucions i que aquesta la Diputació no s'està de adaptant a aquests anhels, no, que demana la gent de poder conèixer, poder participar, poder tenir un debat polític, poder tenir un debat públic sobre allò que passa en el si d'aquestes institucions. Per tant, creiem que cal treballar, que cal que la Diputació faci un esforç per ser transparents, per ser democràtics, per donar les informacions al conjunt del territori i d'aquesta manera desemmascarar, no, i obrir una opacitat que impregna aquestes parets. Algun altre posicionament?
Passem doncs a la votació. Vots a favor. Gràcies. Abstencions. Vots en contra. Gràcies. Queda aprovat. Passem al punt 6è. També de l'Oficina de Patrimoni i de Gestió Immobiliària. Dictamen pel qual es proposa aprovar el conveni de col·laboració entre la Generalitat de Catalunya, els Ajuntaments de Barcelona i l'Hospitalet de Llobregat, l'Àrea Metropolitana de Barcelona, la Cambra Oficial de Comerç, Indústria i Navegació de Barcelona i la Diputació de Barcelona, que té per objecte el finançament de l'ampliació de la Fira de Barcelona per al període 2017-2021. Moltes gràcies. Grups que es posicionen. Senyor Duran, té la paraula. Gràcies, senyora presidenta. El senyor Miguel Blesa i el senyor Rodrigo Rato van fer famoses les anomenades com a Black Cars. I sembla que ara la Fira de Barcelona vol popularitzar les 48 Gold Cards. Què són això de les Gold Cards? Les Gold Cards són les targetes que vostès tenen a la seva butxaca o a la seva bossa, pels quals la Fira de Barcelona fa arribar a tots els diputats i diputades d'aquesta corporació perquè amb aquestes targetes puguin entrar com a visitants d'honor a qualsevol dels esdeveniments que organitza la Fira de Barcelona. I jo em demano si pel fet de ser diputada a la Diputació de Barcelona, això em dona dret a poder entrar, per exemple, no?, a menjar pernil de jabugo i posar-me morat al Barcelona de Gusta. A nosaltres ens sembla que això no té res a veure amb la nostra activitat política. Repeteixo, res a veure. Considerem que els diputats i diputades aquí presents, amb sous que freguen els 3.000, 4.000, 5.000 euros mensuals nets, doncs ja es poden pagar una entrada a qualsevol esdeveniment que organitzi la Fira de Barcelona. Considerem igualment que cas que hagin d'acudir en alguns dels actes de la Fira de Barcelona en representació del seu grup polític, doncs la Diputació ja és prou generosa amb l'aportació dels grups polítics, doncs perquè els grups polítics puguin finançar aquestes suposades activitats. Sembla, o pot semblar, i dic sembla, pot semblar, per avançar-me a les possibles acusacions de demagògia o de populisme que puguin fer-nos després, doncs sembla que ara, amb aquest dictamen, amb l'aprovació d'aquest conveni de col·laboració pel finançament de l'ampliació de la Fira de Barcelona pel període 2017-2021, sembla, dic, o pot semblar que ara ha arribat el moment de pagar, si més no, en algun moment, per aquelles targetes, per aquelles suposades targetes gratuïtes, les Gold Cards de la Diputació de Barcelona. Anem ja directament als números. El total de l'aportació dels socis públics, i quan parlem dels socis públics estem parlant de la Diputació de Barcelona, de la Generalitat de Catalunya, de l'Ajuntament de l'Hospitalet de Llobregat, de la Mancomunitat de Municipi, de l'Àrea Metropolitana de Barcelona. El total de les aportacions públiques pel període 2017-2021 ascendeix a 145 milions d'euros pel període 2017-2021. Pel període 2022-2026 doncs està previst que l'aportació d'aquests organismes públics sigui de 159 milions d'euros. D'entrada, ja el 2016, la Diputació aportarà 5 milions en base al conveni que és vigent i està previst, surt encara, sembla, aquestes targetes, que pel període 2017-2021 l'aportació de la Diputació ha de ser de 13,2 milions d'euros. Això és el que anem a aprovar o no, a considerar avui. I la pregunta és, en aquest conveni de col·laboració pel finançament de l'ampliació de la Fira de Barcelona, on les diferents administracions públiques faran aquesta aportació de 145 milions d'euros, la pregunta és, quina serà l'aportació de la Cambra de Comerç de Barcelona? Vostès ja ho saben, però per aquells que ens escolten direm que l'aportació de la Cambra de Comerç en aquest conveni pel període 2017-2021 ascendeix a la rodona xifra de 0 euros. I clar, vostès
Ens parlen o ens parlaran de corresponsabilitat o del model que ha de tenir aquesta fira i segurament ens parlaran del gran nombre o del retorn econòmic i social d'aquests esdeveniments. Nosaltres creiem que s'ha de replantejar absolutament aquest model de fira. Avui parlarem més endavant d'economia social i solidària i nosaltres creiem que es perd en aquesta ocasió una oportunitat d'or per replantejar i tenir un debat públic i social sobre quin és el model de fira. Entenem que aquest model de fira és un model ultraliberal i considerem que ha de tenir major congruència de l'actual. I finalment, doncs clar, és el que passa sempre, no? De forma directa o indirecta, els propietaris dels mitjans de comunicació doncs ja s'encarreguen de deixar palès que tot el que és públic doncs, bueno, és malbarat els diners i que tot el que és privat és super, super, super eficient, però després resulta que quan han de posar els euros no els hi posen, sinó que hem de ser tots nosaltres que ens hem de gratar la nostra butxaca i, evidentment, finalment, quan aquests beneficis surten a la llum, aquests beneficis no es socialitzen. Gràcies. Algun altre grup? Senyor Funes, té la paraula. Sí, nosaltres vam expressar a la comissió informativa la nostra reserva de vot en relació a aquest tema. Enteníem que el paper, jo crec que el que em correspon avui és parlar d'això, no vull parlar de la intervenció anterior perquè crec que hi ha alguna cosa que s'ha dit que crec que ens pot ofendre a alguns que estem aquí sentats, especialment quan ens comparen segons qui, però ja està. Parlarem de què hem de parlar, que és el conveni amb la Fira Barcelona. Nosaltres venim d'una percepció del mandat passat de que la Diputació de Barcelona en alguns moments, fins i tot el propi Ajuntament, va anar més enllà del paper que li corresponia a la Fira. La Fira Barcelona, la Diputació ha de tenir un paper absolutament complementari, ha de garantir que els governs municipals i que el govern de la Generalitat juguin el paper que han de jugar. Nosaltres demanem que no fem de substituts de ningú a la Fira, que a la Fira Barcelona, sobretot els criteris principals els col·loquin i els ubiquin els principals responsables en el funcionament de la Fira. El nostre paper ha de ser complementari. Entenem que l'Ajuntament de Barcelona, que l'Ajuntament d'Hospitalet i els ajuntaments que estem al voltant, perquè jo crec que tampoc podria fer una intervenció diferent d'un regidor d'un ajuntament colindant amb la Fira de Barcelona, on sí que crec que la dinàmica que es pot donar allà és positiva fins i tot per l'activitat econòmica de la nostra comarca, de la nostra dinàmica. En tot cas, jo crec que avui no discutim sobre els continguts del que es fa a la Fira. El que es fa a la Fira, en tot cas, jo crec que evidentment ha d'anar molt més enllà del que segurament es fa, d'anar a apostar per un altre tipus d'economia, perquè al final el país ha d'apostar per un altre tipus d'economia. Crec que no sortirem de la crisi econòmica ni amb meeting points ni amb salons nàutics. Això és una opinió personal, però que té molt poc a aportar al debat que estem fent avui, que és que la Diputació de Barcelona ha de tenir un paper de corresponsable en el funcionament de la Fira. Per tant, votarem favorable a aquest informe, aquest punt, amb el ben entès que estarem molt amatents en que no fem el que vam fer en algun altre moment del mandat passat, que és substituir bàsicament la Generalitat de Catalunya, que la Generalitat de Catalunya ha de jugar el seu paper, perquè la Fira de Barcelona, vull creure que potser és una d'aquestes estructures d'estat que defensa el govern de Catalunya. Gràcies. Alguna altra intervenció? Passaríem doncs a la votació d'aquest punt. Vots a favor? Gràcies. Abstencions? Vots en contra? Gràcies. Passem al punt següent, si pot donar lectura. De la intervenció general, punt número 7. Dictamen pel qual es proposa aprovar la modificació de les ordenances fiscals, taxes i preus públics de la Diputació de Barcelona que regiran a partir de l'exercici 2016. Gràcies. Grups que intervenen? Senyora Rovira, té la paraula. Bé, nosaltres en aquest punt votarem en contra. Una vegada més ens toca parlar de la metodologia que s'utilitza, no?, per aprovar aquestes modificacions de les ordenances fiscals. No hi ha hagut un debat polític ni públic real entre els diferents grups, o almenys amb el nostre grup ni amb el conjunt dels municipis. Pel contrari, els diferents ajuntaments sí que s'estan fent aquests debats, no?, tant a nivell públic, en alguns una mica més públic i en tot cas sí que amb el conjunt dels diferents grups, i per tant no entenem que això no s'hagi fet aquí a la Diputació. No entenem com aquestes modificacions que afecten de forma clara, no?, i contundent el conjunt del territori no consti doncs, d'aquest debat.
I alhora també considerem que no ha de ser la intervenció general qui faci l'exposició d'aquest document, un document que regirà, no, la vida del conjunt de les persones del territori, no, i dels diferents ajuntaments i dels diferents municipis. Considerem que té una especial rellevància per tal de que sigui el govern, no, qui ens exposi com funcionarà i quines són aquestes ordenances aprovades. Per tant, com que ens hem estat revisant, no, doncs a les diferents ordenances, per exemple, ens agradaria conèixer per què s'han congelat el recàrrec provincial de l'impost d'activitats econòmiques, que cal recordar que és la segona font d'ingressos després de la participació dels impostos estatals. Aleshores, pel conjunt d'aquestes incògnites, per també, com ja hem dit, hem de metodologia, no, i de fer d'una manera transparent en una institució que, com ja sabem, doncs les persones de la província de Barcelona no coneixen ben bé com funciona i en som conscients, i per tant creiem que cal fer una obertura, doncs nosaltres votarem en contra. Esperem que això canviï, que realment es puguin fer debats sobre tot el que passa aquí i d'aquesta manera poder anar avançant cap a la democratització del que creiem que és, no, el que ens reclama, doncs, tota la gent. Gràcies. Algun altre grup? Senyor Funes, té la paraula. Sí, reproduiríem en part el que també vam dir a la comissió informativa. Nosaltres, el que diré no és nou, els nostres grups municipals del conjunt de la coalició, no només aquest debat pressupostari, que ara tots i totes tindrem als nostres ajuntaments, sinó els que hem tingut als ajuntaments els mandats passats i en altres moments en aquesta mateixa corporació, nosaltres sempre hem defensat que hem d'apostar perquè en els serveis municipals hi hagi el màxim d'igualtat d'oportunitats, que el màxim de gent pugui accedir als serveis municipals. I en els serveis municipals també incloem avui els serveis de la Diputació, que no deixen de ser serveis també de caràcter municipal. Per tant, nosaltres sempre hem defensat aquesta voluntat i creiem que en aquests moments, i això mateix en vam parlar amb la presidenta el mandat passat, creiem que hem d'apostar per un sistema de tarifació social on el màxim de gent pugui accedir als serveis i on cadascú una mica pugui accedir segons la seva capacitat econòmica, per tant, cadascú aporti segons la seva capacitat econòmica, especialment en els preus públics. Nosaltres ho hem reivindicat els quatre debats que hem tingut d'ordenances fiscals al mandat passat, i aquest serà el cinquè vegada seguida que demanem que en els preus públics, en les ordenances fiscals de la Diputació de Barcelona s'apliqui una tarifació social. Això no s'ha produït, fins i tot hi ha un acord d'aquesta corporació que deia que tiràvem endavant una comissió per abordar propostes de tarifació social. Ja no parlo de les propostes que la Diputació fa als altres ajuntaments perquè la puguin aplicar, sinó les pròpies ordenances que ens apliquem a la nostra casa. Per tant, creiem que això ho hem dit moltes vegades, entenem que l'equip de govern pren les seves prioritats, però per nosaltres avui, després de portar 5 anys defensant això, després de que els nostres regidors i regidores als seus ajuntaments defensin la tarifació social, nosaltres no podem donar suport a unes ordenances que no aposten per la tarifació social, per tant, en aquest cas hi votarem en contra. Gràcies. Algun altre grup? Passem, doncs, a la votació. Vots a favor. Gràcies. Abstencions. Vots en contra. Doncs podem donar per aprovat. Passem al següent punt, que és a una dació de compte. Sí. Pot donar lectura. Punt número 8. Dictamen pel qual es proposa donar-se per assabentat de l'informe de l'estat d'execució dels pressupostos de la corporació i els seus organismes autònoms corresponent al segon i tercer trimestre de 2015. Gràcies. Grups que es posicionen. Senyor Duran, té la paraula. Gràcies, senyora presidenta. Aprofitar la paraula per felicitar els tècnics en l'elaboració d'aquest estat d'execució dels pressupostos i una vegada més posar de manifest que el que esperem no és simplement que els tècnics facin un informe, sinó que el que esperem és que el govern faci una valoració política i s'expliqui. És a dir, tu tens allà unes dades i el que volem saber és què en pensa el govern respecte a aquestes dades. Ja a la Comissió d'Hisenda de la setmana passada ja vam posar de manifest que i a d'altres comissions que el dia divendres 16 d'octubre es va fer públic l'informe de seguiment sobre els serveis de la Diputació que havien elaborat els serveis tècnics en funció d'unes preguntes que es feien als diferents ajuntaments
i esperem que aquest estat d'execució, juntament amb la quantitat de demandes focalitzades especialment en l'àrea de desenvolupament econòmic local i en l'àrea d'atenció a les persones, doncs, ho tinguin present a l'elaboració dels propers pressupostos. Però reiterem una vegada més, volem la valoració política d'aquests informes i no simplement que ens ho posin damunt de la taula i au. Gràcies. Algun altre grup? Queda doncs donat compte d'aquest punt i passem al punt següent. Té la paraula per part de secretaria. Gràcies. Punt número 9. Dictamen pel qual es proposa donar-se per assabentat de l'informe d'avaluació del compliment de l'objectiu d'estabilitat pressupostària, sostenibilitat financera i regla de la despesa referit a 30 de juny de 2015. Gràcies. Grups que es posicionen, es posen d'acord. Senyor Duran. Gràcies, senyora presidenta. Una vegada més del mateix. Vostès presenten aquí un informe d'avaluació de compliment de l'objectiu d'estabilitat pressupostària, sostenibilitat i regla de despesa i no expliquen absolutament res, per tant no surt a la llum i la ciutadania el que demana és conèixer. Nosaltres li demanem per enèsima vegada, i van X, a la valoració política d'aquests informes que presenten tant en comissió com en ple. I celebrem, i esperem que si sigui al final del tancament de l'exercici 2015, que no succeeixi el mateix que va succeir l'any 2014 respecte a la superació de la regla de despesa que va tenir aquesta corporació i que va donar lloc a la necessitat de l'elaboració d'un pla econòmic financer per tirar endavant. Gràcies. Gràcies a altres grups. Queda doncs donat compte d'aquest punt i per tant passem als punts següents. Àrea de Territori i Sostenibilitat. Té la paraula secretaria. De la Gerència de Serveis d'Infraestructures Viàries i Mobilitat, traspassos de carreteres, punt número 10. Dictamen pel qual es proposa acordar el traspàs de la titularitat a favor de l'Ajuntament de Vilobí del Penedès en el tram de la carretera BV-2158 entre els punts quilomètrics 0 i 0,578. Alguna qüestió? Senyora Rovira. Bé, nosaltres parlem ara a l'inici del punt, però la intervenció és des del punt 10 al punt 18, no? És de tota l'àrea de territori i sostenibilitat i és que nosaltres ens abstindrem en aquelles propostes d'aprovació que hi ha, perquè també hi ha propostes només d'informació, doncs de les que són d'acord ens abstindrem, ja que intuïm, no, pel propi funcionament d'aquest organisme, que les diferents modificacions que es plantegen no han estat debatudes pel conjunt del territori i per tant posem en dubte la seva prioritat en aquests municipis, no? Sospitem que una vegada més pel mateix funcionament de la Diputació que no s'ha tingut en compte les diferents veïnes d'aquests municipis i les seves preocupacions a l'hora de tirar endavant aquests projectes urbanístics i si són realment una prioritat en els diferents municipis. Algun altre grup? Senyor Funes. No, nosaltres per manifestar el nostre vot favorable al punt 10, 11 i 12, especialment perquè són alguns ajuntaments on els nostres regidors i regidores i alcaldesses ens han demanat que i per tant agrair al govern de la Diputació que hagi pogut donar-li celeritat al traspàs de l'activitat, especialment el que fa referència al municipi de Sant Feliu. Moltes gràcies, senyor Fàbrega, té la paraula. Bé, en tot cas, com a diputat responsable d'infraestructures viàries, sí que comentar-los que això ha estat absolutament consensuat amb el territori, no només consensuat amb el territori, sinó que en la majoria d'ocasions amb les mateixes associacions veïnals del territori, ajuntaments i de més grups polítics. Perquè quan es demana una petició de traspàs d'un pas de carretera o d'uns certs metres de carretera és perquè segurament moltes vegades és una tramitació absolutament llarga, no és fàcil. Jo dic perquè tinguin informació, tal com també per això fem comissions informatives, perquè les comissions informatives en teoria han de servir perquè pugui haver-hi el debat polític de poder tindre el màxim d'informació. Però en tot cas, per segurament per desconeixement, i per tant jo li explico a la senyora Rovira que sàpiga que tots aquests aspectes han estat absolutament, només és per informació, perquè tinguin informació, consensuats amb el territori i agraeixo al grup d'entesa
perquè és veritat que molts ajuntaments ens han agraït els seus consistoris i els respectius grups polítics, inclús els que estan a oposició, que la Diputació de Barcelona faci aquest traspàs de, sobretot, de trams de carreteres a favor dels municipis. Gràcies, senyor Fàbrega. Senyora Rovira, breument. No, que precisament com que ens consta el contrari, durant aquesta setmana després de la comissió informativa hem pogut contactar amb alguns d'aquests municipis i ens consta el contrari del que acaba d'exposar, per això precisament nosaltres ens abstindrem. Gràcies, senyor Fàbrega, també breument. Si hi ha qualsevol grup veïnal o grup polític que té el més mínim dubte, aquesta diputació i els diverses matèries i àrees estan absolutament obertes, com us hem demostrat en el cas del Montseny, a poder-ne parlar, a poder-ho debatre i a trobar-hi les solucions que sigui possible des del consens, que ha estat sempre una voluntat d'aquesta institució continuar sent-hi. Gràcies. Doncs, entenc que podem passar a la votació del punt desè. Vots a favor, abstencions, en contra, no hi ha vot en contra, doncs gràcies, queda aprovat. Punt 11. Dictamen pel qual es proposa acordar el traspàs de la titularitat a favor de l'Ajuntament de Taradell dels trams de carreteres B-5305 entre els punts quilomètrics 0 i 060 i de la B-5306 entre els punts quilomètrics 0 i 0340. Gràcies a grups que es posicionen. Entenc que hem realitzat el debat. Per tant, demanaria vots a favor, abstencions, vots en contra, no n'hi ha. Gràcies, queda per aprovat. El punt 12. Dictamen pel qual es proposa acordar el traspàs de la titularitat a favor de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat del tram de la carretera B-2001 entre els punts quilomètrics 2-750 i 3-460. Gràcies. També demano doncs, la votació. Vots a favor, en contra, abstencions. Moltes gràcies. Punt 13. És una votació demanial. Dictamen fa referència que es proposa acordar l'acceptació de la mutació demanial a favor de la Diputació de Barcelona de 4 finques, s'ha corregit, de l'Ajuntament de Dosrius, per la construcció d'una rotonda a la carretera B-5101 al punt quilomètric 3530 de Can Massuet. Gràcies. Passem a la votació. Vots a favor, abstencions, vots en contra, no n'hi ha. Gràcies, queda aprovat. Passem al següent punt, ja de la Gerència d'Espais Naturals. Punt 14. Dictamen pel qual es proposa aprovar l'expedient de les concessions demanials per als aprofitaments especials apícoles en finques públiques propietat de la Diputació de Barcelona dins de l'àmbit dels Parcs Naturals del Montseny i Sant Llorenç del Monilobac i els Parcs del Garraf i Montesquiu. Gràcies. Algun posicionament? Senyor Funes, té la paraula. Sí, només per recordar que les nostres companyes de la comissió informativa van demanar que hi hagués un compromís d'explicació i de difusió d'aquestes pràctiques d'aprofitament especial entre els ajuntaments i, per tant, fins i tot de plantejar o facilitar un model de prescripcions tècniques i tal. Creiem només recordar, manifestar el nostre vot favorable i recordar la voluntat o el plantejament que crec que va ser debatuda i consensuada en aquesta comissió, que fossin unes pràctiques explicades i difoses. Moltes gràcies, ho tenim present. Demano la votació, vots a favor, abstencions, vot en contra, no n'hi ha, queda aprovat. Punt 15. Dictamen pel qual es proposa aprovar l'expedient de les concessions demanials per als aprofitaments especials de pastures en finques públiques propietat de la Diputació de Barcelona dins de l'àmbit dels Parcs Naturals de Montseny i Sant Llorenç del Monilobac i els Parcs del Garraf i Montesquiu. Gràcies. Si no hi ha posicionament, sí, senyora Sabater, té la paraula. Gràcies. Sí, només posar de manifest que aquesta és una de les informacions que hem rebut del territori i que li farem arribar en breu al govern. Gràcies. Gràcies. Doncs procedim a la votació. Vots a favor. Gràcies. Abstencions. Gràcies. Vots en contra. Entenc que no n'hi ha. Passem al següent punt. Pot donar lectura. Punt número 16, dictamen pel qual es proposa informar favorablement el Pla Tècnic de Gestió i Millora Forestal de Can Maionet sota la senyora Peça de l'Obra, Can Preses i Can Riera de Fuirosos i del Corredor i elevar-lo a la Generalitat de Catalunya per la seva aprovació, si escau. Gràcies. Posicionament d'algun grup. Passem a la votació. Vots a favor, abstencions, vots en contra, entenc que no n'hi ha. Gràcies. Punt 17.
Dictamen amb el qual es proposa informar favorablement el Pla Tècnic de Gestió i Millora Forestal de Mas Quadreny, en el Parc del Garraf, i elevar-lo a la Generalitat de Catalunya per la seva aprovació, si escau. Gràcies. Posicionaments. Passem a votació. Vots a favor. Abstencions. Gràcies. Vots en contra. Passem al punt 18è. Dictamen pel qual es proposa aprovar el conveni de col·laboració entre l'Institut Nacional d'Investigació i Tecnologia Agrària i Alimentària i la Diputació de Barcelona amb l'objecte de desenvolupar d'un conjunt d'eines silvícoles per a la gestió sostenible dels alzinars i les suredes del Parc del Montnegre i el Corredor. Gràcies. Si no hi ha posicionament de grups, vots a favor, abstencions, en contra. Doncs queda aprovat aquest punt i passem a la part del ple de seguiment i control de la gestió corporativa i entrem en les mocions. En primer lloc, la moció que presenta el grup d'Entesa de la Diputació de Barcelona amb l'adhesió dels grups d'Esquerra Republicana de Catalunya, Cor Municipal, Partit dels Socialistes de Catalunya, Candidatura de Progrés, Partit Popular, Ciutadans, Partit de la Ciutadania i CUP, sol·licitant a la Generalitat de Catalunya que garanteixi beques menjador a tots els infants en situació de vulnerabilitat. Procedim a la lectura. Més, els acords que es proposen són els següents. Primer, exigir a la Generalitat de Catalunya que habiliti les partides pressupostàries adients per tal que es puguin atorgar pel curs 2015-2016 les beques menjador necessàries per atendre les sol·licituds avaluades pels serveis socials, per tal de garantir un àpat equilibrat al dia a tots els infants en situació de vulnerabilitat. Segon, traslladar l'anterior acord del Govern de la Generalitat a la mesa del Parlament de Catalunya, als grups polítics del Parlament de Catalunya, als Consells Comarcals de la Demarcació de Barcelona, la Federació de Municipis de Catalunya i l'Associació Catalana de Municipis. Gràcies. Doncs fem el posicionament dels diferents grups i atès, a no ser que hagueu acordat algun altre sistema a través de la Junta de Portaveus, comencem, per tant, de menor representativitat a major representativitat. Per tant, per part de la CUP, té la paraula. No intervenen, d'acord. Per part del Partit Popular, senyor Riera. No, no intervindrem tampoc. Gràcies. Per part d'Entesa, té la paraula el senyor Rodríguez. Sí, gràcies, senyora presidenta. Bon dia a tots i a totes. Des del grup d'Entesa presentem aquesta moció per reclamar la màxima atenció de les administracions, i en aquest cas de la Generalitat de Catalunya, sobre una de les conseqüències de la situació d'emergència social que viu el nostre país des dels inicis de la crisi l'any 2008 fins als nostres dies. Es tracta de rostres sovint silenciats i sense veu pròpia, i aquests rostres són els dels infants i nens i nenes menors de 18 anys. I ho fem a col·lació de dues situacions que pensem que són contradictòries. Per una banda, el context de dificultats de moltes famílies per oferir una alimentació adequada, equilibrada i de qualitat als seus fills i filles per problemes eminentment econòmics que provoca l'increment de casos de malnutrició infantil reconeguts tant per les entitats socials com per les dades oficials. I per altra banda, perquè malgrat l'agreujament de la situació social i les necessitats creixents, l'administració competent, com hem dit en aquest cas la Generalitat de Catalunya, ha endurit els requisits i la comprovació de mitjans per als sol·licitants d'aquestes beques menjador al mateix temps que no dedica, com diem a la moció, una partida pressupostària suficient per cobrir la demanda d'aquestes. El resultat és que gairebé la meitat de famílies que realitzen la sol·licitud de beca queden fora d'aquest sistema de cobertura i protecció social. I quan vinculem per part d'aquest grup la pobresa i la malnutrició infantils i la política pública de les beques menjador, no ho fem perquè sí, sinó perquè no estem parlant d'una qüestió menor o d'un programa qualsevol. Una de les línies d'actuació en matèria de polítiques públiques recomanades per l'informe Infància a Catalunya d'UNICEF proposa, en un dels seus paràgrafs, garantir les partides amb més efecte reductor de la pobresa infantil i més impacte sobre el benestar dels infants en temps de crisi. I una d'aquestes partides, entre d'altres, és la de beques menjador. Segons dades d'UNICEF, també, entre el 2007 i 2012, la pobresa infantil severa s'incrementa 3,4 punts percentuals a Espanya i 10 punts percentuals a Catalunya, amb un 17,5%, situant-se així 11 punts per sobre de la mitjana europea. I alhora, les dades sobre pobresa infantil moderada a Catalunya són igualment alarmants, amb un 30% dels nostres infants menors de 18 anys patint aquesta situació.
Una altra situació que volem posar de relleu des del nostre grup, i agraïm també la subscripció d'aquesta moció per part de la resta dels grups que la presenten, és el desemmascarament dels arguments oficials, els que hem sentit als mitjans de comunicació des dels inicis de la crisi, de per què la Generalitat i d'altres administracions responsables del benestar dels infants es retiren i contrauen aquestes prestacions socials. El principal argument és que no hi ha prou diners, o fins i tot arguments més simplistes diuen que no podem fer més polítiques socials perquè encara no recaptem els nostres propis impostos. Nosaltres diem que per destinar més o menys diners a un programa, a una política o a una altra, és també i sobretot qüestió de prioritats polítiques. El govern de la Generalitat, al mateix temps que posa restriccions i comprovació de mitjans als sol·licitants d'aquestes beques menjador, destina partides pressupostàries a altres polítiques d'educació, com és el cas de les subvencions, dels concerts, escoles d'elit. Escoles de famílies de classes altes per a infants de classes altes o molt altes. I posaré alguns exemples aterrats del territori, en aquest cas el territori de la meva comarca, el Vallès Occidental, que vostè, senyora presidenta, també coneix prou bé. El pressupost de beques menjador per al curs 2015-2016, el vigent, que està gestionant en aquests moments el Consell Comarcal del Vallès Occidental via transferència de la Generalitat, és de 5 milions d'euros, una mica més d'aquests 5 milions. A continuació, els faig una relació aproximada dels fons públics rebuts per algunes de les escoles d'elit, també de la nostra comarca, durant tot un curs escolar. I són dades, les últimes de què disposem, del 2014, o sigui que segurament es veuran incrementades. Escola La Vall de Bellaterra, de vocació religiosa, que s'agrega per sexe, és una escola només de nens, i d'alumnes de famílies d'elevat estatus socioeconòmic, 2.600.000 euros. Escola Airina de Terrassa, de vocació religiosa, que s'agrega per sexe, una escola també només de nens, no, de nenes, perdó, i d'alumnes de famílies d'elevat estatus socioeconòmic, 740.777 euros. Escola Viaró de Sant Cugat, de vocació religiosa, que s'agrega per sexe, és una escola només de nens, en aquest cas, d'alumnes de famílies d'elevat estatus socioeconòmic, 2.266.000 euros. I Escola La Farga, de Sant Cugat, també de vocació religiosa, que s'agrega per sexe, és una escola només de nens, com vostè sap també, i d'alumnes de famílies d'elevat estatus socioeconòmic, 2.824.000 euros. Si sumem aquestes quantitats, surt un total de 8.432.000 euros que la Generalitat destina de recursos públics durant un curs escolar a famílies i infants que no ho necessiten. I saben, una última dada, quina és l'aportació econòmica que el Consell Comarcal del Vallès Occidental estima necessària per cobrir el total de sol·licituds de beques menjador del Vallès? Exactament aquests 8.400.000 euros. Amb aquests 8 milions podríem oferir-se més del doble de beques menjador per a alumnes de famílies desfavorides al Vallès Occidental o a qualsevol altra comarca de la nostra demarcació. I ja acabo. Com he dit anteriorment, es tracta d'una qüestió de prioritats, o així ho entenem des del nostre grup. I és evident que les prioritats de la dreta són la reproducció social, el manteniment dels privilegis i l'assistencialisme com a mètode per fer front a l'emergència social. I les prioritats de l'esquerra, que dona en aquest cas un suport majoritari a aquesta moció, són la millora del sistema públic de protecció social, la redistribució dels recursos sota criteris de justícia social i destinar els diners públics per als que els necessiten, com en aquest cas els infants i adolescents pobres del nostre país. Gràcies. Gràcies. Per part del Partit Socialista, té la paraula la senyora Di. Molt bé, gràcies, presidenta. Primer de tot, abans de fer una breu intervenció per acabar de complementar la intervenció anterior, sí que hem detectat ara mateix un problema que és més formal que el voldríem expressar, i és que finalment la moció que es va registrar no és la que havíem pactat, no sé per què, però ens hem adonat just ara, i per això ho comentàvem amb el portaveu del grup de l'Entesa. Hi ha dos paràgrafs que estaven pactats i que a més tothom estava d'acord, i pel motiu que sigui, segurament aquestes presses que tenim ara els dilluns per signar les mocions i que no ens deixa el temps per acabar de revisar, però com eren pactades i si a tothom li sembla bé, doncs no sé si la secretaria les acceptaria a la part expositiva com dues esmenes in voce, tot i que sí. Sí, sí,
Doncs ja m'ho imagino, i és per això que, bé, doncs... S'haurien de votar ara. Això ens ho hauria de dir. Però de tota manera, torno a dir, no és re nou, sinó eren els textos que inicialment van pactar, que finalment no sé per quin motiu no són els que van entrar per registre. Pot donar lectura, senyora Díaz? Gràcies. Doncs és la part expositiva, abans dels dos últims paràgrafs, que són dues frases, i diu, és per això que reivindiquem, just abans hi ha dos paràgrafs, el primer diu, atès que davant la complexa situació cal apostar per un nou model en la gestió dels ajuts individuals de menjador que sigui absolutament transparent i garanteixi l'homogeneïtzació de criteris en tot el territori, eliminant el tram variable que genera confusió i manca de transparència alhora que no té l'aplicació administrativa àgil necessària i no dona la resposta adient en el temps convenient. Aquest és el primer paràgraf. I el segon diu, cal evidenciar també l'esforç important dels ajuntaments per cobrir les importants mancances fruit del dèficit d'aportació econòmica del Departament d'Ensenyament, malgrat l'increment pressupostari que resulta insuficient. L'aportació dels ajuntaments arriba al 25% del total d'aportació econòmica necessària i entre parèntesi dades 2014. Gràcies. Demanaria al grup d'Entesa si ens pot clarificar la qüestió. Sí, presidenta. En principi havia d'estar inclòs en la moció. Interpreto que si no està inclòs en la moció ha sigut algun problema de tramitació, però evidentment acceptem l'esmena in voce perquè és com havíem acordat a la Junta de Portaveus. Nosaltres tenim un text en el que està inclòs. Per tant, senyora Díaz... Doncs jo no. I he entrat per registre del 26. A veure... Doncs jo no. I he mirat el registre i és del 26 del 10, 14 a 18. Sembla que hi ha un segon registre del 28, no, del 26, ja està inclòs. Doncs jo no. Secretària, quin procediment hem de fer? No, si estem d'acord en el text, jo crec que és amb independència. No. Ja tampoc no el té. Està inclòs, em diuen. No, senyora Díaz, si per part d'Entesa està inclòs, per part d'Esquerra... Nosaltres no en teníem coneixement, però en tot cas no tenim cap problema, perquè si ho vau registrar, no hem rebuda, quedi inclòs, per tant cap problema. La meva interpretació, presidenta, és que s'ha produït una errada a l'hora de registrar, no hi ha més, hi havia un text pactat i finalment per registrar el dia 26 entra un altre que no era exactament el pactat. D'acord. Tots els grups que subscriuen la moció estan d'acord, per tant, demano per tant vot favorable a la incorporació in voce d'aquest text. Senyor Riera. No, per manifestar el vot favorable. El que passa és que sí que dic que no intervindríem, però davant de l'exposició que s'ha fet sí que li demanaré intervenció. Intervenció, d'acord, molt bé. Doncs, per tant, entenem que queda incorporat aquests dos paràgrafs en el text expositiu. Perfecte. Estàvem en el posicionament, entenc que posicionament polític. Sí, vol... però sentint el portaveu del Partit Popular, doncs, a nosaltres ens estimem més col·locar-nos en l'ordre que ens pertoca i si a la presidenta no li parla, que intervinguin primer a grups. Molt bé, doncs vinga. Senyors de la CUP, volen la paraula? Gràcies. Senyor Riera, té la paraula. Gràcies, senyora presidenta, i gràcies, senyora Díaz. No, simplement no volíem intervenir perquè és una moció que està votada per tots, és a dir, que està acordada per tots, està subscrita per tots els grups, per tant la intervenció em semblava que era més una qüestió institucional i també doncs, que el ponent, la seva intervenció seria una intervenció tenint en compte aquest sentiment que tenim tots doncs, davant de la sensibilitat de les beques menjador, perquè atribuir a la dreta o atribuir a diferents formacions polítiques o idees polítiques aquells estigmes que ells consideren doncs, que els portem de naixement és simplement mentida. Jo imagino que portat per la seva joventut s'ha doncs, esplaiat aquí de manera forta parlant de segregació i no sé què. S'ha oblidat de dir que hi ha equips femenins de handball que també segreguen i que només juguen noies i equips femenins i equips masculins de tal. Per tant, la segregació és una qüestió discutible sempre i quan doncs, es mantinguin els paràmetres legals i els paràmetres... Aquí estem parlant de les beques menjador i no d'una altra cosa. I com que és una moció pactada conjuntament,
jo volia fer aquest aclariment. Nosaltres estem a favor de les meques menjador, així ho hem fet allà on hem governat, així hem fet doncs, a Badalona, que nosaltres vam augmentar les beques menjador amb un percentatge molt elevat, i estem a favor de que tots els nens, de totes les persones que tenen aquestes necessitats, l'administració, i més en moments de crisi com aquest que hem estat visquent, estiguem al costat d'ells. Però amb una moció que es presentava conjuntament, em sembla que el to hauria sigut una mica més conciliador. Gràcies. Gràcies. Per part de Ciutadans, senyora Sierra. Sí, només dir que més enllà dels posicionaments polítics que cadascú legítimament fa des de la seva posició, nosaltres volem manifestar la nostra satisfacció perquè en coses realment importants, com és el cas que ara ens ocupa de les beques menjador, som capaços de posar-nos d'acord per a millorar la vida de les persones. Gràcies. Gràcies. Senyora Díaz. Ara sí, gràcies, presidenta. Evidentment, per expressar el nostre vot favorable, ens vam adherir en aquesta moció i més vam fer algunes esmenes que finalment doncs, han quedat incorporades, malgrat aquest malentès, perquè jo crec que no cal tampoc dir gaire cosa més. Celebrar també doncs, que siguin capaços de posar-nos d'acord en un tema com aquest. I la veritat és que ho diu molt bé la moció en un paràgraf. La funció que tenien les beques menjador en un altre moment era una funció per ajudar a la conciliació i era una funció també per millorar oportunitats educatives. En aquest moment no estem parlant exclusivament d'això, també estem parlant de poder garantir com a mínim un àpat en condicions a nens i nenes que són de famílies en risc de vulnerabilitat social o directament en una situació de vulnerabilitat social. Per tant, això és imprescindible i per això doncs, cal la participació i la col·laboració de totes les administracions. Per part dels ajuntaments està sobradament acreditat i és el que venia a dir una de les esmenes que nosaltres afegíem. Són molts els que hem vist incrementat i el que hem incrementat, a més, d'una manera molt decidida, els pressupostos dedicats a aquest tipus de beques. No els hem augmentat, els hem multiplicat en pocs anys. I aquí doncs, hi ha molt, tots som representants dels nostres ajuntaments i sabem de què estem parlant. Però malauradament veiem notícies i una puc parlar del meu Consell Comarcal, i aquí un exemple com n'hi ha d'altres. No? En el meu Consell Comarcal hem conegut la notícia de que la partida que es destinava precisament a aquest programa de beques menjador s'ha vist reduït en 250 milions d'euros, d'un total de 520 milions d'euros. Estem parlant pràcticament de la meitat. Això vol dir que es podrien quedar sense beca nens i nenes, 1.500 en concret, nens i nenes que han gaudit d'aquesta beca perquè estan complint barems i perquè estan en una situació, estan exactament en la mateixa situació que estaven en el curs passat. Això és incomprensible. Nens i nenes que continuen exactament en la mateixa situació de vulnerabilitat, no pot ser que en un curs es vegin beneficiats per aquesta beca i no ho facin en el següent. L'altra esmena que nosaltres presentàvem era quant al model. El model, els criteris, pensem que s'ha de fer un canvi de model i és més, s'ha de fer fins i tot un canvi en la tramitació d'aquestes beques perquè les famílies quan comenci el curs escolar sàpiguen perfectament si són beneficiàries o no d'aquestes beques. Per tot això i tenint en compte que se m'està acabant el temps, doncs nosaltres no només subscrivim sinó que doncs, ara votem aquesta moció. Gràcies, senyora Díaz. Només li esmeno. Són 250.000 euros, no milions, perquè si fossin milions, li asseguro que entre totes les administracions no seríem capaces d'atendre-ho. Per tant, però l'hem entesa perfectament. Per part d'Esquerra Republicana, senyor Fàbrega. En tot cas, en primer lloc, jo el que m'agradaria és que quan fem junta de portaveus i discutim les mocions, hem d'establir un sistema de metodologia que ens permeti que les esmenes, contraesmenes i qualsevol aspecte literari de dins les nostres mocions fos factible que no arribéssim a nou ple en moltes ocasions, com ha passat en aquest cas, que alguns teníem coneixement, altres no. Per tant, segurament, permeti'm que faci una autocrítica i que faci una autocrítica, si em permeten, i sense cap mena de gosaria, en nom de tots els grups polítics d'aquí aquesta Diputació, en aquest sentit. Segurament ens estem equivocant amb les maneres i les formes de subscriure i de poder esmenar i poder discutir les mocions, sigui per manca de temps, però jo crec que haig de fer aquesta reflexió que toca, perquè ho veurem amb les mocions que vindran a posteriori, com hi ha esmenes, i segurament els treballadors i el personal d'aquesta casa no només ens mereixem entre nosaltres, sinó que mereixem la resta de companys i companyes treballadors d'aquesta casa. Dit això, i referent a la moció,
Ens sorprèn quan parlem de dreta i esquerra, nosaltres som un partit polític d'esquerres, perquè precisament tenim una moció que fixi'ns, no? La dreta més dura, i que no es molestin els senyors del Partit Popular, també la subscriu. Per tant, vol dir que els continguts de les mocions, alguna cosa deu passar, que a vegades segurament són més unes declaracions d'intencions que un acord formal d'un posicionament polític clar d'on volem dirigir la política d'una institució. Dit això, nosaltres ens vam subscriure inicialment amb el grup d'Entesa, sobretot demanant que en la part expositiva hi hagués alguns canvis que en certa manera s'han produït, i no es preocupi, nosaltres votarem, evidentment serem conseqüents i votem a favor d'aquesta moció, però també cal esmentar com ha anat tot el procés respecte del per què una part de la ciutadania de Catalunya, que són els nostres infants, viuen en una situació de vulnerabilitat com estan vivint, i que hem de garantir que no només tinguin disposessin d'un àpat segur al dia, sinó que moltes vegades, i ho notem, la gent que vivim a la trinxera de la política municipal, com a situacions de desnutrició infantil, afecten a ciutats, a barris i a pobles de tot el país i, per tant, requeriria d'un plantejament que anés més enllà d'un àpat diari. Dit això, també em cal dir que respecte a l'inici de la crisi econòmica el 2008, en què comença a haver-hi una situació de caos social al nostre país, en aquests moments la Generalitat de Catalunya, fixem-nos, el curs 2010-2011, que no devia governar la mateixa opció política que ha governat a posteriori, eren 30 milions d'euros que es destinaven a les beques menjadors. En aquests moments estem parlant que en el curs 2015-2016 l'increment s'ha augmentat fins a 40, gairebé 50 milions d'euros. És cert que percentualment, i això us donem tota la raó, estem en situació d'inferioritat respecte a aquells anys, senzillament perquè el nombre de demandes s'ha incrementat per 3. També cal dir que, a veure, nosaltres pensem que s'ha deixat que la gestió de les beques menjadors es formalitzés des de cada territori. Per tant, segurament la gestió que en fa de les beques menjadors el Consell Comarcal del Baix Llobregat sigui diferent a la gestió que fa de les beques menjadors el Consell Comarcal d'Osona i diferent del que fa del Bages. Per què? Perquè cada realitat territorial també és diferent per la seva situació social. No és el mateix el percentatge, segurament, que hi ha de situació en atur a Baix Llobregat que el que pugui haver-hi a Osona, sinó que i això desencadena cap a una problemàtica social. I per tant, és lògic que hi hagin criteris diferenciadors a l'hora d'aplicar aquestes beques. El que sí que és cert, i això recolzo els companys del grup socialista, que cap nen que no hagi canviat la seva situació social, ell familiar, no té per què haver canviat els criteris a l'hora d'otorgament de l'ajut de beca menjador d'un any a l'altre. I finalment exposar que com a Diputació de Barcelona, agraïts precisament en matèria d'educació, no per el que està fent ara el diputat, sinó perquè ha vingut fent aquesta matèria en els últims anys, de donar suport amb 1,5 milions d'euros dels pressupostos de la Diputació a favor de les beques menjadors de l'etapa educativa dels 0-3 anys, que no era una obligació competencial d'aquesta administració, que és la Diputació de Barcelona, però en canvi, com a programa complementari, ens hem abocat davant d'una situació greu de crisi econòmica i greu de nivell de crisi social, que aquesta administració que hem pres consciència i que a vegades les polítiques són més proactives quan no és un element competencialment nostre. I finalment, només una petita i última conclusió. Jo crec que el grup d'Entesa li demanaria que, a part de dirigir-nos a la Generalitat de Catalunya, a la plaça Sant Jaume, com a gran culpable dels mals que pugui sofrir part del país en matèria de beques menjadors, jo m'ofereixo per acompanyar-los i per part del grup d'Esquerra Republicana, i crec que altres grups també estan disposats a fer-ho, anar al carrer Mallorca, a una cosa que es diu Delegació del Govern d'Espanya en Catalunya, que alguna cosa també hauria de fer pels ciutadans de Catalunya que ho estan passant malament. I això ho dic perquè no dirigim només els trets amb l'administració de la Generalitat, que sabem perfectament quines competències i de què disposa de recursos per poder actuar respecte a les problemàtiques socials que pateixen els ciutadans i ciutadanes de Catalunya i de la demarcació provincial de Barcelona, sinó també el govern de l'Estat, que estaria bé que fes unes polítiques proactives a favor, doncs, senzillament, de poder ajudar a la situació de desnutrició infantil que viu una part de la societat del nostre país i que és absolutament greu. Gràcies, senyor Fàbrega. Senyor García Cañizares. Gràcies, presidenta. Afegir algunes coses, perquè el portaveu d'Esquerra, de fet, en el seu temps ha intervingut en qüestions que jo volia, o que el nostre grup volia parlar. La primera qüestió important és: som els únics no signants d'aquesta moció,
però la votarem a favor. Una certa sorpresa de que el portaveu de l'Entesa ens hagi ubicat a un costat concret de les visions polítiques del país i a la resta amb un altre, bastant estrany. Però en tot cas estarem d'acord en votar la moció a favor. Justament no vam ser signants per les contradiccions que té la part expositiva d'aquesta moció. I les contradiccions que té, i al llarg de les intervencions s'ha vist clar, la quantitat absoluta que la Generalitat hi aporta a beques menjador el darrer any i l'anterior és superior a les quantitats absolutes que havien abocat en altres anys. Una altra cosa és que, percentualment, pel fet de que la demanda de beques de menjador ha crescut, la partida percentualment ha baixat. Però hi ha una qüestió que vull remarcar, o dues, importants respecte de les aportacions que fa la Generalitat als beques menjador. Primera qüestió, la partida de beques és una partida oberta, amb la qual cosa no només s'han augmentat la quantitat en diners absoluts, sinó que la pròpia partida pressupostària diu que està oberta per a possibles incorporacions en el cas que la demanda d'urgència per beques menjador sigui alta. Per tant, primera qüestió. Segona, important, a partir del curs passat, el sistema d'atorgament de beques s'adequa als criteris i recomanacions que havia fet el síndic de Greuges. Per tant, alerta, em dic que ha estat el govern de la Generalitat el que ha decidit canviar el sistema d'atorgament de beques i que aquest sistema ha perjudicat els alumnes o els infants. Si veiem com s'ha redactat aquesta nova manera d'aportar les ajudes, veurem que té a veure directament amb recomanacions que va fer el síndic de Greuges. Per tant, dues qüestions importants. I altra, que també fa referència a la sensibilitat que puguem tindre alguns grups de partits polítics, aquesta Diputació, que jo sàpiga, el mandat passat va estar governada per un grup del qual avui encara soc portaveu. I doncs el 2013 la Diputació de Barcelona va fer dos programes extraordinaris, un de 30 milions dels ajuntaments que podien destinar aquests diners amb total llibertat a emergències socials, per tant també a beques menjadors, i un altre de 25 milions que era un programa complementari que tenia la mateixa finalitat, ajudes socials que podien utilitzar els ajuntaments lliurement a destinar-los a beca menjador si realment el que necessitava aquell municipi, aquells infants fos, era aquesta ajuda. I finalment, i se n'ha parlat ja, i saben vostès que aquesta administració va otorgar per beques de menjador a llars d'infants una quantitat en el passat exercici d'1.500.000 euros i que en el pressupost que estem redactant en aquests moments per al proper exercici està clar que aquesta quantitat té tendència a créixer, fins i tot a doblar-se. Per tant, el nostre vot a favor per als acords que proposa la moció, que són molt clars, i desacord amb la manera que s'ha intentat redactar la part expositiva, que és la que ens ha portat doncs, a no subscriure-la i que avui, en el plenari, després de la intervenció d'un dels ponents, hem vist que teníem raó de no acceptar aquesta part expositiva perquè ho explica des d'una visió excloent d'alguns grups, posant-nos en un espai social que en tot cas no ens correspon tenint en compte que 6 grups la signen i un no. Gràcies, presidenta. Gràcies. Senyor Rodríguez, té la paraula. No, simplement per al·lusions, que el portaveu del PP, jo crec que la distància que ens separa no és una qüestió d'edat, sinó, com he dit al meu Parlament, una qüestió de prioritats polítiques. I no estaríem, les dades són les que són. Ara estem parlant de beques menjador perquè hi ha una necessitat social que no està coberta. I no és perquè sí, sinó perquè hi ha hagut retallades que han afectat aquestes partides i les retallades no són perquè sí, sinó són qüestió de prioritats. Ja he posat un exemple d'on podríem treure més diners per a beques menjadors i poso aquestes diferències entre les esquerres i les dretes perquè realment ja existeixen diferències en quant a on s'han de destinar els diners en matèria d'educació entre les esquerres i les dretes. I
bueno, puc continuar dient dades, però són les dades reals, no me les invento, estan referendades per UNICEF i són dades oficials també, o sigui que és qüestió d'una realitat. Gràcies. Gràcies. Podem passar a la votació. Doncs, vots a favor de la moció. Gràcies. Entenc que, com que tots els grups polítics hi han donat suport, queda aprovada per unanimitat. Passem al punt segon, dona lectura dels acords de la següent moció, presentada també pel grup d'Entesa, amb l'adhesió de Convergència i Unió, Esquerra Republicana de Catalunya, acord municipal, Partit dels Socialistes de Catalunya, candidatura de Progrés, Ciutadans, Partit de la Ciutadania i CUP. Aquí jo tinc un lío de designació, però jo crec que els he dit a tots. Sí? Sí, vinga. Pot donar lectura. Gràcies. Sí, és de suport a l'activitat industrial a la planta de Valeo Martorelles. Els acords que es proposen són els següents. Primer, reclamar a la direcció de Valeo que garanteixi la continuïtat de la planta de Martorelles amb un pla industrial de recorregut negociat amb la representació dels treballadors i treballadores. Segon, demanar al Departament d'Empresa i Ocupació de la Generalitat de Catalunya que intercedeixi a favor de la planta de Martorelles i faciliti el diàleg entre les parts. Tercer, demanar a la presidència de la Generalitat de Catalunya que intercedeixi davant de la matriu francesa. Quart, donar el nostre suport a la plantilla de Valeo Martorelles i a la representació sindical en defensa de l'activitat de l'empresa i pel manteniment dels llocs de treball. Cinquè, demanar als parlamentaris europeus catalans que realitzin accions per protegir la producció de Valeo Martorelles. Sisè, donar trasllat d'aquests acords al comitè d'empresa de Valeo Martorelles, als representants de representacions del territori de Comissions Obreres, UGT i CGT, a la direcció de Valeo, al Departament d'Empresa i Ocupació i a la presidència de la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies. Donem la paraula a la senyora Isabel García perquè ens exposi la moció. Gràcies, presidenta, diputades, diputats, molt bon dia a tothom. El grup d'Entesa de la Diputació de Barcelona presentem aquesta proposta de moció en suport del manteniment de l'activitat industrial de l'empresa Valeo al municipi de Martorelles. I la presentem amb l'ànim de que pugui ser aprovada amb el màxim de consens possible. La moció ens va ser entregada pel comitè d'empresa Valeo Martorelles i en part està actualitzada amb darreres informacions. Proposem que el ple de la Diputació de Barcelona assumi a d'altres administracions, especialment ajuntaments, que ja han expressat el seu suport a la plantilla de Valeo i que té per objectiu aconseguir que l'empresa Valeo no traslladi l'activitat de la seva planta ubicada al municipi de Martorelles de Saragossa. Que l'empresa continuï la seva activitat més enllà de juny del 2016, com així li ha anunciat el comitè d'empresa, i respecti el seu compromís d'activitat fins al 2019, explicitat en un pla industrial presentat per la mateixa empresa. Tal com diu el primer acord de la moció, reclamem a la direcció de Valeo que garanteixi la continuïtat de la planta de Martorelles amb un pla industrial de recorregut negociat amb la representació dels treballadors i treballadores. Estem parlant del futur de 257 famílies que viuen angoixades pel seu futur. Estem parlant del futur del nostre teixit productiu industrial imprescindible per mantenir l'ocupació a Catalunya. Ens referim a una empresa rentable que té els seus principals clients molt a prop a Catalunya, especialment les plantes de Nissan i Seat. L'última informació apareguda als mitjans de comunicació és que l'empresa està cercant inversors per a reconvertir la planta de Martorelles i que es quedi amb els treballadors que no volen desplaçar-se a Saragossa. Encara tenim un marge de temps per convèncer l'empresa que es quedi a Catalunya i continuï la seva activitat industrial. Per totes aquestes raons, des del grup d'Entesa demanem a tots els grups el vot favorable a la moció. Dir també que els companys i companyes, treballadors i treballadores de l'empresa Valeo, volien assistir a aquest ple, però avui mateix tenien una reunió de l'empresa fruit d'aquesta situació i, per tant, agraeixen la presentació de la proposició amb aquesta administració i justifiquen la no assistència avui. Gràcies. Moltes gràcies, grups que es posicionen. Entenc que a tots donem suport. Senyor Riera, té la paraula. Sí, gràcies, senyora presidenta. El grup del Partit del Grup Popular, li vull agrair també doncs, als que presenten la moció, la ponent que presenta la moció, que la presenta amb un to molt diferent de l'anterior que comentàvem, no? Perquè aquesta és una moció que, si us recorden, en aquest saló de plens jo vaig dir que havíem de presentar-la,
perquè doncs, jo crec que era de justícia que també defenséssim i ajudéssim, ja que ho havíem fet amb Solvay, fer-ho també amb Valeo. No s'han pogut estar, de totes maneres, de posar en la moció, a pesar de tot la votarem a favor, que tot és culpa de la reforma laboral, perquè clar, s'ha de buscar algun culpable que sigui el culpable de turno, i Déu me'n guard que no el tinguéssim. I no és la reforma laboral, no és la reforma laboral en aquest cas. És un problema de deslocalització, és un problema de Valeo té unes idees o té una forma de fer, que en aquest cas doncs, veiem que no hi estem d'acord, però perquè creiem que Catalunya és un bon lloc per la indústria de l'automoció, però no s'han pogut estar de fer això. En qualsevol cas, subscrivim la moció, no ens hem adherit perquè no hi hem sigut a temps, jo vaig ser fora la setmana passada, la votem a favor i doncs, creiem que si al final es aconsegueix que aquests treballadors, que en tenim alguns de Badalona, es quedin i continuïn doncs, treballant a la planta de Martorelles, haurà sigut un èxit col·lectiu de tots plegats. Moltes gràcies. Si no hi ha més intervencions, senyor Fàbrega, té la paraula. En tot cas, nosaltres posem suport al que se'ns planteja en aquesta moció per part d'Entesa. Només voldria afegir dues reflexions. La primera és que en la comissió de la Junta de Portaveus vam estar parlant de que la reforma laboral, i en aquest sentit el Partit Popular també ho va transmetre allà, no era un dels motius pel qual hi hagués la situació de conflictivitat a la planta de Valeo. Home, jo els diria que és obvi que quan es flexibilitza l'acomiadament lliure dels treballadors del nostre país, qualsevol multinacional ho té molt més fàcil per acomiadar-los i per poder-se deslocalitzar. Si no disposessin d'aquesta reforma laboral, ho tindríem més complicat per tirar-ho endavant. Per tant, només és una part dels elements expositius de la moció que cal tenir en compte. Dius que és obvi que, fixin-se, tots els grups que tenim eurodiputats, aquest tema s'ha portat a la cambra a nivell d'Europa perquè no es deslocalitzés. Però en el fons de la qüestió, fixin-se bé tots vostès, que tenim dos problemes greus. No? Un, no tenim legislació que protegeixi els treballadors i treballadores del nostre país que treballen en multinacionals. Altres estats membres de la Unió Europea tenen un sistema legislatiu que dificulta que qualsevol multinacional es pugui deslocalitzar. És obvi que si nosaltres com a país, com a Catalunya, no estiguéssim a mans d'un estat que no protegeix els treballadors i treballadores des d'aquest punt de vista i tinguéssim, per tant, estructures pròpies d'estat, entre elles amb un sistema legislatiu que protegés els interessos col·lectius del país i bàsicament dels seus treballadors i treballadores i, per tant, dificultés que un i multinacional ahir pogués dir blanc, avui pugui dir negre i demà passat pugui dir gris, que és el que ha passat a la planta de Valeo. Recordem que la casa de la planta de Valeo fins fa 4 dies es comprometia a la multinacional a garantir els llocs de treball i l'activitat econòmica de la pròpia planta de Martorelles fins al 2019. En pocs mesos canvia d'opinió i diu, escolta, em garanteixo fins al 2016 i me'n vaig a Saragossa. Per tant, és obvi que no ens funciona el sistema legislatiu respecte a la ubicació de certes multinacionals que utilitzen el món per uns interessos clarament privats i econòmics i d'un capitalisme que no té vegades en consideració, sovint no té gens en consideració, els efectes socials sobre la classe treballadora i els treballadors i treballadors. Per tant, faig aquesta reflexió com un element que nosaltres hi donem suport, però que és obvi que requereix d'un estat que no protegeix dels seus treballadors i treballadores anar cap a una nova voluntat d'un nou país que garanteixi amb el seu sistema legislatiu la defensa dels interessos dels treballadors i treballadores, sobretot dificultant que les multinacionals no tinguin tan fàcil per desubicar-se, com ja tenen altres països de la Unió Europea. Gràcies. No hi ha més posicionament. Passem a la votació. Vots a favor. Gràcies. Abstencions i vots en contra, no n'hi ha. Per tant, queda aprovada per unanimitat. Passem al punt tercer, que és una moció que presenta el grup de candidatura d'Unitat Popular, Poble Actiu. Té la paraula el senyor Duran. Gràcies, senyora presidenta. Presentem una moció anomenada... Disculpi, senyor Duran, que llegeixi els acords al secretari. Gràcies, eh? Gràcies. És la que finalment ha tingut una redacció que s'ha alterat, amb 5 punts, amb 5 apartats. Els acords que es proposen doncs, són els següents. La Diputació de Barcelona treballarà de manera activa amb la Banca Ètica a Catalunya. El segon,
Establir contacte en els propers 3 mesos des de l'aprovació d'aquesta moció amb les diferents entitats de banca ètica que treballen a Catalunya, conèixer el seu funcionament i serveis i avaluar adequadament els òrgans col·legiats de govern, les possibilitats de col·laboració per tal de decidir quins recursos econòmics de la Diputació de Barcelona disponibles s'hi poden dipositar. Tercer, traspassar a aquestes entitats, paral·lelament als contactes, la gestió bancària de la partida pressupostària dedicada a cooperació al desenvolupament de 2016. 4.660.768 euros al pressupost de 2015 o el seu equivalent. Quart, fer difusió d'aquesta iniciativa als municipis de la demarcació de Barcelona, tot promocionant i diuen els valors que es desprenen i impulsen la banca ètica i social. I cinquè, comunicar aquests acords al Departament d'Economia de la Generalitat de Catalunya, a l'Institut Català de Finances, a tots els grups en presentació del Parlament, a resultes de la convocatòria electoral del 17 de setembre de 2015, a les entitats financeres esmentades dites, al col·lectiu FETS, Finançament Ètic i Solidari, a la Federació de Municipis de Catalunya, a l'Associació Catalana de Municipis, a l'Associació de Municipis per la Independència, a tots els consells comarcals de la província i als 311 municipis de la demarcació. Gràcies, ara sí, té la paraula. Moltes gràcies, senyora presidenta. La CUP Poble Actiu presenta aquesta moció de suport i compromís actiu de la Diputació de Barcelona amb la Banca Ètica a Catalunya, en el que intentarem que sigui una constant, que és presentar mocions que d'alguna manera impliquin a la pròpia institució, en aquest cas a la Diputació, a fer. No ens allargarem perquè els acords ho reflecten claríssimament. Nosaltres busquem aquesta implicació de la institució. Busquem aquest estudi dels serveis en els quals pugui col·laborar la Diputació amb la banca ètica. Hem fet aquesta proposta inicialment a la Junta de Portaveus. La primera proposta que vam fer d'aquesta moció contemplava que al final del mandat 2016-2019 la Diputació pogués treballar amb un 20% com a mínim del seu pressupost amb entitats de la banca ètica, un apartat que nosaltres consideràvem que a dia d'avui ja és possible perquè hi ha entitats que poden absorbir aquest volum de pressupost, però a més d'agrair les aportacions dels diferents grups en el sentit de retirar aquest 20% per poder facilitar la seva apropiació i les aportacions rebudes recentment, agraïm aquestes aportacions, agraïm també el suport als grups que finalment decideixin donar-li suport, i per nosaltres és molt important el fet que les administracions públiques, en aquest cas la Diputació de Barcelona, doncs siguin capdavanteres en el desenvolupament de l'economia social i solidària. Gràcies. Gràcies. Grups que es posicionen. Senyora Sierra, disculpi. Gràcies, presidenta. Nosaltres, en principi, havíem valorat molt positivament aquesta moció i havíem pensat votar a favor. El que passa que aquest últim punt 3, que és nou i que ens ha arribat en tan poc de temps, no tenim temps per poder valorar, i llavors ens abstindrem. Gràcies. Senyor Funes. Sí, nosaltres agrair al grup de la CUP Poble Actiu haver presentat aquesta moció. Crec que així ens permet fer un debat des de l'inici del mandat, que probablement és el moment de fer-ho, és el moment abans de presentar els pressupostos, abans de fer el debat de com s'aplicarà els pressupostos d'aquesta corporació. Per tant, creiem que era el moment de fer-ho. Nosaltres som dels grups que li vam suggerir al grup de la CUP, Poble Actiu, de poder afegir alguna cosa més, perquè enteníem que podia facilitar la seva població, però també podia facilitar la gestió del propi acord, perquè també entenem que el que correspon aquí és donar suport a les entitats de la banca ètica, però també anar a intentar impregnar i fer pedagogia, per tant, no només a la Diputació, sinó al conjunt del municipalisme català, de la necessitat de fer un replantejament de què fem amb els béns comuns, i els béns comuns també són els recursos que tenen les administracions i, per tant, com els gestionen i com els tramiten, i entre ells, per això vam insistir en el seu moment de replantejar-se, de fet ja ho vam plantejar en algun ple anterior, on ubicàvem els dipòsits de la Diputació de Barcelona i on tenia els recursos i a qui li estava donant interessos i quins interessos donava i per què. No? Per tant, d'entrades entenem que els recursos públics, sobretot el que han de donar és interessos públics en el sentit de benestar, i per tant enteníem que la voluntat d'aquesta moció era activar el treball amb la banca ètica. Nosaltres vam fer-li arribar 3 propostes d'acord al grup de la CUP. Veiem que les 3 les ha pogut incorporar, que en definitiva el que volen és anar a buscar doncs, aquesta activitat, que com que el mandat és llarg, de moment jo crec que el primer pas és anem a seure, anem a veure què podem fer cadascú, anem a veure què pot fer la Diputació, comprometem-nos en intentar treballar amb les entitats de banca ètica, veiem
quines són les activitats i quines són les disponibles de la Diputació per anar treballant i per tant per anar fent operativa la implicació de la banca ètica en l'activitat de la Diputació, i el mandat és llarg, per tant segurament no serà l'últim dia que en parlarem d'això i probablement haurem d'anar insistint, perquè creiem que és un tema que en aquests moments és necessari, en definitiva va a defensar una cosa per nosaltres és clau, que és que els recursos públics són bé comú i per tant el bé comú l'hem de defensar tots i totes. Gràcies. No hi ha cap més intervenció. Sí, senyora Díez, no. Senyor Fàbrega, té la paraula. En tot cas, vam parlar a la comissió informativa, no? La Junta de Portaveus. Nosaltres demanàvem que es pogués esmenar, i veig que finalment s'ha esmenat, sobre l'aportació del 20%, no perquè no estiguéssim d'acord sobre l'aportació de que el 20% dels recursos del pressupost de la Diputació de Barcelona com a institució anessin dirigits a la banca ètica, i per tant entenem i estem totalment d'acord amb la CUP respecte que hem d'anar cap a un sistema d'economia social en què, tal com ha anat fins ara el sistema bancari bàsicament privat, no cal que en parlem, perquè és absolutament caòtic i és nefast pel conjunt de la ciutadania. Per tant, és bo que anem cap a un nou model de gestió bancària, sobretot amb un sistema que sigui molt més social, i per tant amb això hi estem d'acord. L'únic que no estàvem d'acord respecte a ficar un percentatge concret, sobretot per la dificultat jurídica legal que això pot comportar. I nosaltres també voldríem plantejar una esmena en el punt tercer, que és que quan plantegem que realment es dediqui la part de cooperació al desenvolupament per l'any 2016 de 4.660.000, només afegiríem que sempre que jurídicament sigui possible, no? Perquè pot haver-hi algun element des d'intervenció que ens diguin, escolteu, aquesta partida potser jurídicament no és possible, ha d'anar amb un sistema de concurs o ha d'anar amb un sistema diferent al plantejant. Per tant, feu afegitó de dir sempre que jurídicament sigui possible. Gràcies. Senyor García Cañizares, té la paraula. Gràcies, presidenta. Doncs una mica en el mateix sentit que deia el portaveu d'Esquerra. Nosaltres en el primer moment vàrem parlar a la Junta de Portaveus que assegurar el 20% del pressupost consolidat de la Diputació era complicat, perquè hi ha qüestions, doncs, que ens poden posar problemes en el sentit de que la banca ètica, per exemple, no fa crèdits a llarg termini, per tant quedaria exclòs, que la banca ètica es presenti als concursos quan hi hagi concursos, que una part molt important, doncs, del pagament de les nòmines, que és una part molt important de la partida pressupostària, doncs, que els treballadors tinguin compte a la banca ètica, o els pagaments a proveïdors, que els proveïdors acceptin, doncs, que aquest pagament vingui per la via de la banca ètica. Per tant, era complicat i celebrem que hi hagi hagut aquesta modificació. Per tant, diguem-ne que estaríem d'acord en el fons del punt tercer, però hauríem de fer aquesta reforma en la forma, per una raó molt senzilla. Estem parlant del 100% de la partida econòmica dedicada a cooperació del desenvolupament. Això ens obliga a el 100% dels diners de la partida, treballar-los a través de la banca ètica, però excloarem les ONGs dels concursos o dels actes de desenvolupament que puguin fer a països tercers perquè no treballen la banca ètica? Deixarem de subvencionar o d'ajudar a Metges Sense Fronteres, per dir algú, perquè no tingui compte la banca ètica? Per tant, com a recomanació en aquesta àrea, entenc que ho haurien i ho podien fer, i el compromís el tenim, però que no ens trobem després amb un parany a l'hora d'ajudar a una ONG que té un programa que és bo i que per tant mereix l'ajut o la col·laboració directa de la Diputació, no, doncs, que no puguem ajudar-lo perquè no hi ha, doncs, la possibilitat d'aportar una part d'aquesta partida econòmica via altra entitat financera. El que deia el portaveu d'Esquerra, si poguéssim afegir en la mesura que sigui, diguem-ne, possible i amb la voluntat política, perquè crec que sovint parlem en aquest plenari de la voluntat política, el posicionament polític, amb la voluntat política de que s'acosti el més possible al 100% de la partida. Gràcies, senyor Durant. Té la paraula. Gràcies, senyora presidenta. En primer lloc, agrair el to i la disponibilitat dels diferents grups que hi han intervingut per, d'una forma o altra, doncs, manifestar la seva voluntat de tirar aquest punt endavant. Intentaré donar resposta a algunes de les intervencions.
Nosaltres hem sobtat que la portaveu del grup de Ciutadans doncs, digui que sí a la Junta de Portaveus i que estaria disposada en un percentatge d'un 20% del pressupost total consolidat de la Diputació quan el que finalment es planteja a la moció és una partida que no arriba a 5 milions d'euros i entenem que és clar, si el pressupost inicial de la Diputació és de 870, per no parlar del pressupost total consolidat, doncs és una partida que considerem simbòlica. Respecte a la qüestió específica del punt 3, nosaltres no tenim cap impediment en què si la senyora secretària general ho considera, doncs que hi hagi l'afegitó sempre que jurídicament sigui possible o la forma que s'escaigui, com aquest afegit, no sé si es diu in voce o no. D'alguna manera nosaltres havíem posat l'afegitó últim de, o el seu equivalent, en el sentit de dir, escolta, creiem que la partida de cooperació al desenvolupament és prou significativa pel que representa de banca ètica i social i si no és possible en aquesta partida específica, doncs una partida equivalent que estaria al voltant dels 5 milions d'euros i que considerem que és perfectament factible i en aquest cas doncs, bueno, també diríem a l'equip de govern que està elaborant el seu pla de mandat fins a l'any 2019, doncs que fora bo si aquesta moció, tant si aquesta moció tira endavant com no, doncs que tingués present en aquest pla de mandat la col·laboració amb la banca ètica. Gràcies. Gràcies, senyora Sierra, demanat. Sí, per al·lusions, nosaltres quan vam comentar aquesta moció amb el nostre grup, vam dir això del 20%, aquí estan els meus companys de testimonis. Després a la Junta de Portaveu van intervenir els companys d'Esquerra Republicana i de Convergència en aquest sentit, jo vaig fer que sí amb el cap, o vaig dir que sí, no vaig considerar oportú tornar a dir el mateix i per això no ho vaig manifestar, però era la nostra objecció. Gràcies, queda aclarit. Entenem que podem afegir i accepten que s'afegeixi aquesta consideració d'acord doncs, amb la Secretaria General, per tant els demanaria doncs, passar a la votació. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Entenc que no n'hi ha, per tant queda aprovada. Moltes gràcies. Punt quart és la moció que presenta el grup d'Entesa amb l'adhesió, la quarta moció, em refereixo, amb l'adhesió dels grups de Convergència i Unió, Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal, Partit dels Socialistes de Catalunya, Candidatura de Progrés Ciutadans, Partido de la Ciudadanía i CUP Procés Poble Actiu, disculpeu, per garantir un pacte institucional per l'erradicació de les violències masclistes. Procedim a la lectura dels acords. Permís. Els acords que es proposen són els següents. Primer, fer un reconeixement explícit amb aquesta moció al paper històric del moviment feminista en la lluita contra l'erradicació de les violències masclistes, així com un reconeixement a les experiències de les pròpies dones que han passat per situacions de violència en tant que agents actives pel que fa a la recuperació de la situació. Segon, col·locar el 7 i el 25 de novembre de 2015 a la façana d'un dels edificis de la Diputació una pancarta violeta amb el lema contra les violències masclistes i fer-ho igualment cada any el 25 de novembre, Dia Internacional contra la Violència cap a les Dones. Tercer, donar suport pressupostari als serveis de la xarxa d'atenció i recuperació integral per a les dones en situació de violència masclista, vetllant per l'equilibri territorial d'aquest servei, complint amb la llei orgànica 1-2004 i la 5-2008 de 24 d'abril. Quart, assegurar aquesta línia d'actuació contra les violències masclistes al catàleg de serveis de la Diputació amb línies pressupostàries específiques associades i amb avaluacions d'indicadors pel tal de definir el grau d'eficiència. El següent, que és el cinquè, contribuir a la promoció de la igualtat i contra la violència masclista en tots els centres i etapes educatives, cooperant amb la comunitat escolar i amb la comunitat del lleure educatiu i en tots els actors socials de la ciutat. Sisè, manifestar el compromís per erradicar i actuar amb determinació contra qualsevol manifestació sexista, la segregació, la persecució i els estereotips sexuals en totes les actuacions, serveis, activitats culturals i d'oci que doni suport la Diputació. Setè, establir un protocol específic per la prevenció i abordatge de l'assetjament sexual i l'assetjament per raó de sexe a la Diputació de Barcelona, tal i com preveu l'article 28.2 de la Llei Catalana 5-2008. Vuitè, promoure un acord de corregulació amb la xarxa audiovisual local en forma de codi ètic, amb criteris orientadors i reguladors de continguts ofensius i o violents envers les dones. Novè,
contribuir a garantir una atenció especial a les dones amb discriminació múltiple i altres col·lectius agredits per la violència masclista, com a persones amb diversitat sexual, migrants amb diversitat funcional, en situació d'atur o dependents, i dones i nenes en situació de tracte, i no incorre la victimització múltiple en els processos d'atenció. Desè, contribuir a garantir una atenció especial als fills de les dones víctimes de la violència masclista, als processos d'atenció i recuperació integral. Onzè, promoure la participació de la societat civil, en particular les organitzacions de dones, en la resolució d'aquest problema i afavorir les iniciatives de lluita i compromís per una vida lliure de violència masclista. I dotzè, traslladar aquest acord a la delegació del govern per la violència de gènere perquè el seu seguiment i l'informe del GREVIO, grup de seguiment del conveni d'Istanbul, per l'aplicació d'aquest conveni que estableix el seu article 68, inclogui conforme als articles 7.3 i 18.2 les actuacions de l'administració local. Gràcies. Donem pas, doncs, al grup d'Entesa per la... Perdoni, del grup d'Esquerra Republicana, no, d'Entesa, ja ho deia bé, per la defensa i el posicionament. Ara té la paraula la senyora Pérez. Gràcies, presidenta. Presentant aquesta moció, volíem donar suport al moviment feminista, que és el que està promovent la marxa contra les violències masclistes del pròxim 7 de novembre. Aquesta és una moció que ha estat adaptada a les competències de la Diputació, que s'està presentant també arreu del territori i que neix de més de 150 entitats, plataformes, part del moviment feminista. Presentem aquesta moció per un pacte institucional i ho fem amb profunda tristesa i amb profunda angoixa, perquè justament durant el recorregut, des que va entrar la moció i es va presentar a la Junta de Portaveus, aquesta moció ja s'ha quedat obsoleta. Hem de dir que les dades que presentàvem inicialment ja són incorrectes. Entre la setmana passada i aquesta, 3 dones han estat assassinades. 3 dones han perdut la vida a causa d'una violència que sembla que no és un problema públic o que no és un problema polític a l'alçada de les dimensions brutals amb la que es manifesta. Segons les dades oficials, a l'Estat espanyol avui són 39 dones assassinades per causa de violència masclista, a Catalunya són 6. Segons dades d'associacions i d'entitats en lluita contra les violències masclistes, són moltes més. Aquesta diferència té a veure, entre altres coses, per la controvèrsia en la definició d'allò que és el que assassina a les dones. El que assassina a les dones són els homes, o és un sistema violent en el que vivim? És la violència de gènere, és el patriarcat. Són violències masclistes de causes múltiples i amb conseqüències que estem veient que són horripilants. Estem vivint un feminicidi. Nosaltres creiem que, sens dubte, ho estem vivint, i ho estem vivint a nivell global, ens afecta a casa nostra, però també afecta a altres països europeus i altres països d'arreu del món. Hem hagut de recórrer al diccionari de la Real Acadèmia Espanyola per portar aquí una definició tècnica del que significa, avalada més per una institució oficial, del que significa feminicidi, perquè el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans encara no recull aquest concepte i allò que no té nom no existeix. Segons la RAE, feminicidi és l'assassinat d'una dona per raó del seu sexe. I ara bé, com podem lluitar contra aquest feminicidi? En primer lloc, hauríem d'acollir una definició àmplia del que signifiquen les violències masclistes, una definició àmplia per millorar també en la definició de les causes que estan provocant aquesta violència i, per tant, tenir els mecanismes per neutralitzar-la. Una definició àmplia, que és la que reconeix la llei del 2008 del dret de les dones a erradicar la violència masclista, que és on està basada aquesta moció. En aquesta llei es reconeix una definició més ampla, no només de violència física, sinó també de violència psicològica, de violència sexual, també violència econòmica. Violències que no només són moltes vegades l'inici d'una situació que pot acabar amb la vida de les dones, sinó que per si mateixes ens aboquen a les dones, a totes les dones, també les que estem aquí, a viure permanentment en un modus d'estat d'alerta,
que és incompatible més amb el desenvolupament de les nostres llibertats i dels nostres projectes de vida. També aquesta llei reconeix, i faig un esment especial també per un comentari que ens feien des del grup de Ciutadans, doncs amb el dret fèieu èmfasi, i a més estem veient a la ciutat de Barcelona com augmenten les dades en el dret dels infants, dels menors, fills i filles dependents. Que a més, com estableix l'article 2, a la garantia de drets de dones, també els fills i filles dependents tenen garantit els drets que aquesta llei els hi reconeix, sense perjudici del que estableix la legislació en matèria d'estrangeria. Necessitem també, en segon lloc, voluntat política. Necessitem voluntat política per poder atallar les violències i, per tant, per poder reduir, que crec que és l'objectiu en comú, els assassinats de les dones. Crec que amb voluntat política ens podem cuidar les nostres conciutadanes, i aquest és el principi bàsic i fonamental, tenir la voluntat, perquè les lleis poden ser un instrument, però per si mateixes doncs mai no seran suficients. Per això avui també volíem fer una crida a la col·laboració institucional i al compromís de la Diputació de Barcelona també a portar a terme accions programàtiques de cara a l'erradicació de totes les formes de violències masclistes, com algunes estan ja recollides en aquesta moció. Emplacem a la Diputació de Barcelona a prendre mesures contra les violències masclistes, justament en aquest moment que estem definint programes i pressupostos també de cara a l'any vinent. El que tenim, ens ho demostra la realitat, no és ni de lluny suficient. A més, també volíem acabar instant a la Diputació de Barcelona a exercir un rol d'institució que pot ser interlocutora amb altres institucions amb competències en aquesta matèria, també per arribar a acords i solucions duradores, transversals, estructurals, actuant a través de mesures de manera coordinada per aquest moment d'urgència social. Pensem que aquesta interlocució i coordinació ha de ser un pacte basat en la voluntat política de totes, de les nostres institucions, per acabar amb aquesta xacra. Crec que en aquest desig ens hauríem de trobar tots i totes. Posem, doncs, la voluntat política i els mitjans al nostre abast per fer-ho possible, i comencem avui amb el pacte d'Estat, o comencem a treballar amb un pacte d'Estat contra les violències masclistes, que penso que és avui el que ens està exigint la societat per casa nostra. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Grups que es posicionen. Senyor Duran, té la paraula. Senyora Rovira, disculpi. Té la paraula. Sí, bé, nosaltres, doncs, donar ple recolzament a la moció presentada. Tanmateix, una de les coses que ens inquieta, no?, de les diferents mocions i també d'aquesta, és el fet de que ho parlem en un moment concret en el temps i que ja no ho tornem a parlar, no? Per això creiem que té una rellevància prou important, bàsicament, perquè la meitat de la població està en risc de ser assassinada, és així, vull dir, no és demagògia, és un fet real. La meitat de la població patim violències, i com bé ja s'ha explicat, doncs patim violències institucionals, violència econòmica, violència per part dels mitjans de comunicació, és una cosa estesa que impregna les nostres vides, que ens afecta directament com a persones, i per tant creiem que és una cosa que s'ha de tenir en compte a l'hora de totes les polítiques que nosaltres fem des dels diferents municipis i també des d'aquesta Diputació. Per això demanem, no?, que en les diferents polítiques que es realitzin hi hagi una transversalitat de gènere on es tinguin en compte els circuits que afecten la detecció i la violència de gènere, però també les diferents violències que patim com a persones a l'hora, no?, de que treballi realment des de l'arrel per aconseguir una igualtat tant de dones com del col·lectiu LGTBI. Així doncs, creiem que hi ha d'haver-hi un procés progressiu en els propers anys per tal de que hi hagi uns circuits de violència de gènere en el conjunt dels municipis que sigui el que ens mereixem, no?, les dones, un circuit que on les treballadores realment tinguin garantits els seus drets, perquè ara ens trobem que les persones que treballen amb violència de gènere d'una banda no tenen formació i de l'altra banda
mai hi ha una gestió directa, perquè malgrat ens pesi encara no hi ha la municipalització del conjunt dels serveis dels diferents municipis i per tant en moltes ocasions estan subcontractades per fundacions i empreses que no acompleixen els seus convenis com a treballadores. Creiem que això és fonamental, no? Veure com les treballadores que treballen en l'àmbit de la violència de gènere tenen garantits els seus drets per tal de que es pugui donar un bon servei a les diferents persones. Creiem que és important que des de la Diputació, també ara que s'està parlant de pressupostos, es destini una partida específica perquè el conjunt dels ajuntaments vegin acomplides les seves necessitats en aquests aspectes, també pel que fa a formació, també pel que fa a poder donar pisos i allotjaments a les persones que pateixen aquest tipus de violència de gènere i sobretot que es tracti d'una manera transversal en totes aquelles actuacions que es faci des de la Diputació. Que es tracti d'una manera transversal, però també que es tracti des de la interseccionalitat, és a dir, des de l'entendre que en funció de les condicions materials de cada persona i en funció de la seva procedència, doncs que la violència de gènere l'afectarà d'una manera i d'una altra. El patriarcat ens afecta d'una manera diferent a totes les persones. Per tant, creiem que cal treballar sobretot en que aquesta visió s'impregni en el conjunt de polítiques que es duguin a terme des d'aquesta Diputació. Gràcies. Senyor Riera, té la paraula. Gràcies, senyora presidenta. Davant de qualsevol proposta o de qualsevol iniciativa per aturar aquesta tràgica situació que viuen les dones al nostre país i a la resta d'Europa, que inexplicablement doncs, està creixent, és a dir, és un fenomen que de manera, per mi, sobretot inexplicable, perquè estigui creixent d'aquesta manera, crec que qualsevol mesura que es prengui s'ha doncs, de donar el suport i per tant votarem a favor d'aquesta moció. Gràcies. Senyora Sierra, té la paraula. Gràcies. Jo només volia agrair al grup d'Entesa que hagin tingut en compte les nostres aportacions i en la línia del que expressaven la senyora Pérez i la senyora Rovira, jo espero que això no sigui una declaració d'intencions, sinó que de veritat ens serveixi per posar fil a l'agulla i fer coses que tinguin una visualització pràctica, més enllà de posar un cartell el dia 27. Gràcies. Senyora Díaz, té la paraula. Gràcies, presidenta. Bé, nosaltres hem volgut també cosignar aquesta moció i afegiré poca cosa més del que jo crec que explicava molt bé la portaveu, en aquest cas la persona que ha fet la presentació, la diputada per part del grup d'Entesa. Jo crec que tothom és conscient de la xacra, del drama que significa aquesta situació. Simplement la reflexió de què passaria si tinguéssim doncs, més de 40, 50 persones d'un determinat col·lectiu assassinades al que va d'any. Doncs, segurament estaríem en una situació d'emergència del país i malauradament doncs, el que veiem és que fem els esforços necessaris però no acabem de trobar la fórmula. A nosaltres ens hauria agradat més que aquesta moció s'hagués presentat en el ple de novembre, perquè sabem que el ple de novembre se celebra precisament el 26 de novembre, que és l'endemà del 25 de novembre. Però també entenem, segurament, ho intuïm, que donat que la marxa es farà el 7 de novembre, doncs en aquesta ocasió l'Entesa l'ha volgut entrar abans i per tant hem pensat que era oportú perquè en un dels punts dels acords precisament ens parla de col·locar de manera visible una pancarta el mateix dia 7 de novembre i el 25 de novembre. Aquesta és una moció que donem suport, que la saludem, i que és molt ben intencionada. Molt ben intencionada en el sentit que ens posem deures com a Diputació i com a món local. Expressem el suport a moviments feministes que treballen, ens posem deures, però ens manca precisament el que diu, i això doncs, jo crec que tindrem temps d'esmenar-lo i el demandat, o fins i tot d'aquí doncs, uns mesos, ens manca precisament poder garantir aquest pacte institucional. És imprescindible la feina, i ho dèiem molt bé, des dels ajuntaments, també des de la Diputació, però és que tenim també altres administracions que estan obligades a treballar de la mateixa manera decidida que ho fem des del món local i per tant sense cap pas enrere. I en aquest sentit, doncs, aquest pacte institucional que surt al títol de la moció però que després no veiem donant les parts positiva i la part també dispositiva, és el tema que jo crec que a partir d'ara també doncs, haurien de treballar per intentar reclamar aquest no pas enrere, com deia abans. Qualsevol manera, la moció ja era molt llarga, crec que és molt extensa, ens posa deures, es tracta de complir-los i que no sigui un brindis al sol i per tant nosaltres, doncs, com no pot ser d'una altra manera, la votarem a favor.
Gràcies. Senyor Fàbrega, té la paraula. En tot cas, nosaltres ja vam manifestar a la Junta de Portaveus que hi votaríem a favor, evidentment no podem estar-hi en cap cas en contra, i dir que els acords, hi ha un total de 13 acords, realment n'hi ha un que potser, perquè no hem mirat abans, hi ha un error, que és que el punt 4 es swapa amb el punt 5è, de fet el quart, que diu assegurar aquesta línia d'actuació contra la violència masclista, el catàleg de serveis de Diputació amb les línies pressupostàries específiques associades i amb avaluació d'indicadors per tal de definir el grau d'eficiència. Jo dic perquè aquí s'ha ficat un punt 5 que correspondria al punt 4 i per tant, si us sembla, ho corregim al grup d'entesa que aquí hi ha un error. A part d'aquest aspecte, evidentment, no? La violència masclista està suposant un feminicidi importantíssim no només a la nostra societat i al nostre país, i amb el qual tots els elements que puguem fer per erradicar-ho són pocs. I jo diria més, no? La qüestió està que gran part de les propostes que es formalitzen a la moció, en la qual estem totalment d'acord, s'estan realitzant per part d'aquesta Diputació. Per tant, hem de veure com a matèria d'igualtat i ciutadania, i en aquest cas tant el diputat que hi havia anteriorment com l'actual diputat Antoni García, no només ha manifestat en les comissions informatives que estem treballant en aquest camp i estem treballant d'una forma activa, sinó que inclús en la preparació del catàleg de serveis per l'any 2016, doncs el punt 4 precisament està totalment inclòs, no? Que és ficar posar recurs per ajudar els ajuntaments a elaborar plans locals de prevenció, protocols locals i comarcals d'actuació de suport i gestió que fan els municipis en aquesta matèria, en el cas de el que és la violència masclista contra les dones. No? Per tant, és la Diputació de Barcelona qui aporta la majoria d'eines per poder treballar al món local, per poder fer no només una tasca d'actuació, sinó de prevenció per erradicar la violència masclista contra les dones. Dir-los també, però, que tinguem en compte que podem anar aprovant mocions en aquest sentit, però tenim un element que és transversal, que ens imposa el govern de l'Estat, que fixi'ns, el govern de l'Estat el que diu és que no podem actuar en segons quines qüestions que afecten a la nostra societat. Per exemple, l'Arsal no preveu que puguem al món local fer actuacions ni plans de treball ni tan sols tindre partides econòmiques, no, pressupostàries, per poder fer plans d'actuació contra la violència masclista i contra el feminicidi que existeix a la nostra societat. Dic això perquè precisament nosaltres podem fer el que podem fer. I precisament també és una denúncia contra un arsal que intenta limitar les competències del món local i fixi'ns que les competències del món local no han de ser competències només d'atendre la situació de l'enllumenat públic, de que arribi l'aigua als municipis, d'arreglar els jardins i els carrers, sinó que hi ha molts aspectes que afecten el dia a dia dels ciutadans del nostre país que en reclamen a l'administració més propera que hi donem atenció i posem recursos i actuem en el respecte. No? Per tant, dius que, evidentment, aquesta administració, part del que diu dels acords de la pròpia moció, ho estem fent com a Diputació de Barcelona. Hi ha un programa específic contra la violència masclista que a més es va acordar per el període 2015-2016, que ara es tornarà a renovar. Dir-los també que la campanya del 25 de novembre contra la violència masclista ens plantegem des de la matèria d'igualtat i ciutadania que no sigui només una campanya d'un dia, sinó que el que hem d'intentar és que sigui una campanya permanent dels municipis de la demarcació provincial de 364 dies l'any. Per tant, cada dia de l'any hem de fer campanya contra la violència masclista. Per què no pot ser que només prenguem consciència un dia a l'any? Com heu dit molt bé, vivim una situació de feminicidi constant. A Catalunya, 9 dones assassinades. En el conjunt de l'Estat espanyol estem a més de 40 dones assassinades el que portem d'any. Per tant, no pot ser que la nostra societat es mostri passiva, sinó que hem de ser absolutament proactius en aquest sentit. I finalment, dir-los-hi, totalment d'acord amb la companya de la CUP, no? És a dir, no hi ha res millor eina que fer prevenció. I per tant cal fer prevenció social. I la prevenció social és que molts dels col·lectius afectats, que precisament les dones que han estat assassinades, part d'elles també hi ha un motiu bàsicament d'exclusió social i econòmica al seu darrere. Per tant, si no posem les eines per erradicar que no hi hagi situació d'exclusió social i econòmic, difícilment podrem solucionar també aquesta problemàtica. Moltes gràcies. Gràcies. El senyor García Cañizares té la paraula. Gràcies, presidenta. Molt breument, perquè evidentment som signants de la moció, per aquesta qüestió ens preocupa. Hauria de ser, no hauria de ser motiu de debat la violència masclista ni qualsevol altre tipus de violència per raó
de sexe, d'ideologia, doncs, de grup minoritari, hauríem de treballar des de l'administració per aconseguir que hi hagi una consciència social de que tant les dones com les minories han d'estar respectades i han de respectar els seus drets i les seves llibertats. En tot cas, per incidir en el que s'ha anat dient, no estem parlant d'una moció nova, n'hem parlat amb altres plenàries d'aquesta casa, i no ha estat una moció ni ha estat intervencions en aquest plenari que quedessin doncs, aturades i que tornéssim a parlar una altra vegada que era una moció, ans al contrari. Des d'aquesta administració, primer el catàleg de serveis, com deia el diputat Fabra, que ja incorpora un programa d'ajuda als ajuntaments per a lluitar contra la violència de gènere. Això succeeix des del mandat passat, des de l'any 2013, hi ha voluntat de mantenir-ho durant aquest mandat i fer-lo créixer, i una altra cosa que és evidència de la voluntat d'aquesta administració i que també en parla la moció és el Pla d'Igualtat que vàrem aprovar l'any passat, o fa dos anys, l'any passat concretament, i que s'ha d'anar implantant al ritme que la Comissió d'Igualtat es vagi reunint i vagi aprovant. Per tant, la voluntat d'aquesta administració que demana l'article 7 i el punt 7 d'acord s'està complint, hi ha voluntat per part de tots els grups d'aquesta administració, d'aquesta corporació, i l'ajut als ajuntaments es manté, es mantindrà, i tant de bo que no haguéssim de parlar d'aquestes qüestions que afecten una societat doncs, encara molt masclista i que hauria, i segurament la feina més important que ens toca i ens pertoca fer tots, no és només posar solució quan s'ha produït el problema, sinó que haurien d'incidir des de l'educació inicial, perquè la societat és masclista per una qüestió d'educació, i aquesta entenc que és l'arrel del problema que hem d'anar fent desapareixent al llarg dels anys. Gràcies. Passem doncs a la votació. Vots a favor de la moció. Gràcies. Doncs queda aprovada per unanimitat. Passem a la següent moció, que presenten els grups d'Esquerra Republicana i Convergència i Unió, amb l'adhesió dels grups d'Entesa i la CUP. Pot donar lectura dels acords. Gràcies. Els acords són els següents. Primer, instar el govern de l'Estat a dur a terme les actuacions jurídiques i polítiques pertinents per anul·lar la sentència del judici sumaríssim al president de la Generalitat de Catalunya, el senyor Lluís Companys i Jué, així com realitzar totes aquelles actuacions oportunes perquè l'honor del president Companys sigui reparat. Segon, instar el govern de l'Estat espanyol a modificar la llei 52/2007 de 26 de desembre, per la qual es reconeixen i amplien els drets i s'estableixen mesures a favor dels qui van patir persecució o violència durant la guerra i la dictadura, per considerar com inexistents i nul·les de ple dret les sentències dictades pels jutjats i tribunals declarats il·legítims en la llei, seguint el criteri expressat per la Fiscalia General de l'Estat en el seu decret de 4 d'abril de 2010, habilitant el procediment administratiu necessari perquè el Consell de Ministres expedeixi el corresponent certificat de nul·litat als efectes legals procedents. Tercer, subsidiàriament, instar el Govern de l'Estat espanyol a modificar la llei d'enjudiciament criminal i la llei processal militar, amb la finalitat d'incorporar entre els requisits habilitants per procedir a la revisió d'una sentència ferma la declaració d'il·legitimitat realitzada conforme a l'article 3 de la llei 52/2007 de 26 de desembre, per la qual es reconeixen i amplien els drets i s'estableixen mesures a favor dels qui van patir persecució o violència durant la guerra i la dictadura, així com la llei orgànica del Poder Judicial per atorgar la legitimació activa al govern de l'Estat per si mateix o a través de la Fiscalia per interposar el recurs de revisió de les sentències declarades il·legítimes. Quart, reclamar a l'Estat espanyol que retorni tota la informació sobre Lluís Companys requisada per la Gestapo a París l'any 1940 i que actualment es troba confiscada a l'Arxiu d'Àvila. Gràcies. Cinquè, reclamar a tots els governs que van participar de la captura i assassinat de Companys que participin d'un acte de desgreuge a la figura de l'únic president elegit democràticament i assassinat a Europa durant el segle XX, un acte que s'hauria de fer al fossar del Castell de Montjuïc. Sisè, col·laborar amb aquelles persones que participen de la querella argentina mentre no siguin restituïdes les famílies. I setè, comunicar aquest acord al Govern de la Generalitat, a tots els grups polítics del Parlament català, al Govern de l'Estat i a les Corts Espanyoles, al Parlament Europeu, a l'ONU i a les associacions de recuperació de la memòria històrica. Gràcies.
Passem doncs als grups que proposen per part d'Esquerra Republicana. En tot cas, hem presentat aquesta moció i agraïm que la incorporació, no?, també d'altres grups polítics que la recolzen, perquè creiem que és absolutament de justícia. No és només de justícia respecte a la memòria del president democràticament escollit pel poble de Catalunya, Lluís Companys, i assassinat pel feixisme, sinó per totes les víctimes del feixisme durant la dictadura que va sofrir el nostre país. Per tant, entenem que aquesta institució, que és la Diputació de Barcelona, hem de fer aquest acte de desgreuge i sobretot de demanar que l'estat espanyol reconegui l'error que va cometre com a estat, reconegui que el feixisme i que la dictadura encara no ha passat comptes amb les seves pròpies víctimes, i fixi'ns que hi ha algun acord de la pròpia moció que no només fem referència al president màrtir Lluís Companys, sinó també a totes les víctimes que van sofrir 40 anys de dictadura i del feixisme a l'estat espanyol. És per això que agraïm el recolzament i demanaríem el recolzament del conjunt dels grups polítics de la Diputació de Barcelona. Gràcies. Senyor García Cañizares, té la paraula. Bé, afegir poques coses més. És que estem parlant d'una qüestió que hauria estat resolta fa anys. Tinguem en compte que el que està passant és que s'està incomplint una llei. Parlàvem en la lectura que la llei 52/2007 va decidir que aquestes situacions s'havien de recuperar i s'havia de decidir que el judici sumaríssim havia d'estar anul·lat. És curiós que això fa una pila d'anys que està aprovat i que els governs de l'Estat encara no ho han resolt, per tant està incomplint la llei. I sovint sentim dir que la llei s'ha de complir i tots els ciutadans de l'Estat són iguals. En aquest cas veiem que aquesta llei queda bastant doncs, de costat. I és greu perquè en un país que el Ferrol ja no es diu Ferrol del Caudillo i que la lletra que Pemán va posar a l'himne nacional no s'utilitza perquè parla de la llengua i les fletxes, i que els edificis de renda limitada ha desaparegut els símbols de la dictadura feixista, sembla mentida que això que ha anat succeint, i per tant entendríem que el país realment s'ha convertit en un país democràtic que tingui una llei aprovada fa anys i que els diversos governs, perquè això es va aprovar pel president Zapatero, que és qui signa la llei, doncs, i el rei anterior, doncs, que això estigui encara per decidir. Per tant, el que reclamem, en aquest cas per enèsima vegada, és que se faci cas de la llei de memòria històrica i que algú tan important com el president de Catalunya, que va ser assassinat pel règim per una qüestió d'ideologia política, no per una altra, es recuperi i la seva memòria i la de la seva família quedi neta d'aquest acte d'assassinat que va produir aquest franquisme, que l'hem denunciat per moltes vies, però que en canvi en aquest cas no hi ha manera, i no serà perquè no s'ha demanat moltes vegades, no hi ha manera que s'esmeni definitivament. Gràcies. Per part de la CUP no hi ha posicionament. Per part de Entesa, el senyor Funes té la paraula. Sí, en primer lloc agrair l'oportunitat de cosignar aquesta moció. Hi ha coses que s'han dit i per tant no intentaré no repetir-les. Ara sí que em semblava important situar tres idees complementàries i que reforcen el perquè d'aquesta moció. Nosaltres, en relació a la llei de l'Estat, a la 52/2007, que ja s'ha fet referència, el que nosaltres considerem que hem de rebutjar i hem de criticar i hem de qüestionar és l'aplicació que en fa el Tribunal Suprem i la Fiscalia de l'Estat en la voluntat especial de no acceptar la negativa a revisar, la seva negativa a revisar tant en definitiva el conjunt dels procediments que van ser, però en aquest cas a no voler revisar aquest procediment i a no declarar-lo nul de ple dret. No? Per tant, en aquest cas, nosaltres creiem que no només aquest, sinó altres consells de guerra i altres procediments de condemnes a mort de milers de ciutadans i ciutadanes que van defensar la legalitat s'han de revisar, i aquí no només és un problema de la llei, sinó, com sempre, de la interpretació i de la voluntat d'aplicació de la llei. No? En aquest cas, nosaltres manifestar la gravetat i insistir en la gravetat del que representa el simbolisme del càrrec de la persona del president Companys, i entenem que és inacceptable la negativa a acceptar la petició de revisió d'aquesta declaració de nul·litat de ple dret del judici, i per tant la recuperació en part de la figura del president Companys. Jo crec que també hem d'instar el Parlament a fer una part d'aquesta feina d'acompanyar
en aquesta voluntat doncs, de continuar fent accions per impulsar canvis legislatius que ens facin no només arribar a la declaració de nul·litat de ple dret, sinó a la recuperació, al restabliment del que li va passar a molts ciutadans i ciutadanes del nostre país, a molts catalans i catalanes que van lluitar per la llibertat i per la democràcia, en definitiva. I per tant, jo crec que en un moment on aquestes paraules són tan claus, és encara més important que el Parlament de Catalunya també defensi això. Volem fer dos aclariments, també. Un, ens sembla que és important també, i aquí convidem no el PSC, però sí el Partit Socialista Obrer Espanyol, que va ser, com molt bé ha dit el portaveu de Convergència, l'impulsor d'aquesta llei, que reflexioni, perquè contínuament ens han dit al Congrés dels Diputats i en altres moments que s'havien de declarar il·legítims, no? I que amb la idea aquesta de la il·legitimitat ja ho resolíem. No? Per nosaltres no és acceptable, i el grup socialista espero que en el proper Congrés dels Diputats i en el proper Parlament de Catalunya, especialment el Congrés dels Diputats, entengui que no és acceptable aquesta idea que es desprèn de la seva interpretació i la pròpia interpretació que fa, insisteixo, el Suprem i la Fiscalia, de que els judicis eren il·legítims i que per tant ja són nuls i que com que eren il·legítims nuls, això nosaltres no ho acceptem, ni nosaltres, ni la majoria d'entitats memorialistes, ni la majoria de familiars vinculats a aquesta qüestió, i per tant creiem que hem de declarar en aquest cas nuls, s'han d'anul·lar les sentències, ja ve un pronunciament legal en relació a aquest tema, i per tant no volem més ambigüetats, ni més subterfugis, que en definitiva el que fan és intentar acontentar a diferent gent. I per l'altra volem fer una última referència, perquè en vam fer en aquest plenari, si recordaran alguns de vostès quan en parlaven el mandat passat, nosaltres també vam presentar una querella a la 4591 al jutjat número 1 de Buenos Aires, una querella que instrueix la jutgessa Maria Servini de Cúbria contra el franquisme, i amb motiu d'aquella moció, no vull allargar més el ple necessàriament, ja vam presentar una moció en aquest propi plenari on també vam parlar de la nul·litat del judici del president Companys i de tots els lluitadors per la democràcia i per la llibertat de Catalunya. Gràcies. Gràcies. Si no hi ha més posició, senyora Díaz té la paraula. Sí, sí. Disculpi, senyora Sierra, també es vol posicionar? Doncs senyora Sierra, té la paraula. Gràcies, presidenta. Com diu la moció, el 15 d'octubre es va commemorar l'aniversari de la mort del molt honorable Lluís Companys, assassinat a mans del feixisme, i com no podia ser de cap altra manera, nosaltres condemnem enèrgicament el franquisme, totes les dictadures, aquesta mort i tots els assassinats de qualsevol persona. Sí, al Parlament sí, en concret el 27 de setembre del 2013, el grup parlamentari de Ciutadans va votar a favor de la proposta de Convergència i Unió i Esquerra Republicana. Després, si vol, li passo la nota de premsa. D'acord? Vinga, continuem. Dit això, ens sobta la seva insistència sobre Lluís Companys enfront l'absolut oblit i la manca de reivindicació d'altres morts violentes de destacats membres de la Generalitat de Catalunya. L'any passat, per exemple, van viure tota mena d'actes sobre el 1714, per cert, algun dels quals presentaven una visió de la història, si més no particular, i malgrat aquesta abundància d'actes sobre aquest període, no hi va haver cap, i si hi va haver, sisplau, m'ho diuen perquè jo no soc conscient, no hi va haver cap dedicat al primer president de la Generalitat assassinat, que va ser en Francesc Valls i Freixes, que va morir el 1705, aquell any tampoc es va commemorar, durant un bombardeig austracista. Clar, cal recordar que el 1705 Barcelona era majoritàriament austracista, és a dir, segons la terminologia nacionalista, diguem-ne que era una ciutat botiflera. I l'any següent, el 1706, es va produir el primer bombardeig sobre Barcelona, que també va venir del bàndol austracista, i aquí és on va morir el president de la Generalitat. Després, l'any següent, el 1706, també va morir assassinat, en aquest cas el conseller en cap, el senyor Francesc Nicolau de Sant Joan, d'un tret al pit, i aquest tret també provenia del bàndol austracista. La nostra pregunta és, per què el president Lluís Companys mereix una reparació i el president Francesc de Valls i el conseller en cap Francesc Nicolau no?
potser perquè aquests darrers van morir a mans dels austracistes i llavors es fa una miqueta aquest relat maniqueu d'austracistes molt dolents. No, al revés, per vostès els austracistes són molt bons i els borbònics molt dolents. O potser perquè consideren que el 1706 i el 1705 no hi havia una democràcia, llavors estarem absolutament d'acord amb vosaltres, però en aquest cas potser haurien de revisar moltes de les declaracions que s'han fet, que diuen que en aquella època Catalunya era poc menys que un estat federal i una democràcia. Bé, anem ara a la figura del president Lluís Companys. Si bé, com ja hem dit, nosaltres condemnem aquest assassinat a mans dels feixistes, no podem oblidar que ell personalment va autoritzar desenes de morts. Porto aquí una còpia de la sentència 377 del 19 de novembre de 1938, que va ser confirmada pel mateix president Companys el 10 de desembre de 1938, on es condemna a mort a 7 homes i 6 dones. Per què llavors es demana que s'anul·li la sentència del judici sumaríssim al president Lluís Companys, però no es demana que s'anul·li aquesta sentència com d'altres que va signar ell? Per què Lluís Companys sí i Josepa Artavia, Soledat Codina, Josepa Sitjà, Carmen Tassonera, Josepa Vergara i Mercè Vergara no? Finalment, el punt cinquè de la seva moció diu: reclamar tots els governs que van participar de la captura i assassinat de Companys que participin d'un acte de desgreuge. Bé, cal recordar que el govern que va assassinar Lluís Companys afortunadament ja no existeix, que aquí a Espanya tenim una democràcia que és el que ens permet estar, per exemple, a institucions com la Unió Europea. Si això no fos una democràcia, no podríem formar part d'aquestes entitats. Gràcies. Gràcies. Senyora Díaz té la paraula. Si vol intervenir, no és obligatori. Sí, mi presidenta, com no? És que no he pogut encara processar tanta informació i estava intentant ordenar les idees, però ho faig ràpidament. Jo crec que a moltes de les preguntes que acabem de sentir les respostes són evidents i a més venint d'una etapa oscura en el que moltíssima gent va perdre la vida per lluitar per la democràcia i per les llibertats, i amb això jo crec que ja ho tenim claríssim. A més, aquesta moció és molt clara perquè no només ens parla del president Lluís Companys, sinó a més de totes aquelles persones, homes i dones, que també van ser assassinades en aquell moment perquè van lluitar exactament pels mateixos valors. I per tant, la simbologia evidentment del president, però acompanyat de tanta i de tantíssima gent. Com deia, doncs, una etapa oscura que va durar massa. Sortosament ara som una democràcia i és el moment de la seva reparació. Jo no parlaré ni pel Congrés dels Diputats perquè no em pertoca, ni tampoc pels companys i les companyes del Partit Socialista en un altre àmbit, però sí parlo en nom del Partit Socialista de Catalunya i del grup socialista a la Diputació. Nosaltres estem completament d'acord amb els acords que proposen aquesta moció. No ens podem sentir més identificats si pensem que efectivament s'ha de demanar amb totes les forces aquesta anul·lació de la sentència del judici sumaríssim, que s'ha de reparar l'honor del president i de pas del país també, i del que representem. I en qualsevol cas, nosaltres sí que havíem parlat prèviament amb els grups proposants, donat doncs, aquesta sintonia amb aquesta moció i evidentment doncs, en la part dispositiva. I si havíem demanat, i per això fem una esmena in voce, abans havíem consultat amb secretaria si ho podíem fer d'aquesta manera, és una cosa menor, i dels dos últims paràgrafs treure doncs, una part petita que a més no aporta valor tampoc a aquesta moció ni va tampoc en la línia de què acabo de dir. I per tant, d'aquell paràgraf on diu tal i com va dir el mateix Lluís Companys, trauríem l'adjectiu nova, i del següent, que comença per Lluís Companys va donar la vida i va morir per la República Catalana, doncs treure exactament la frase següent: aquest 27 de setembre hem de sentar les bases democràtiques per tal que la República Catalana comenci a caminar. En principi, ens hem aparaulat de que aquestes esmenes serien acceptades i per tant, si és així, nosaltres votarem favorablement a aquesta moció. Gràcies. Per tant, hi hauria una esmena in voce que haurien d'acceptar
Esquerra, Convergència i CUP hi hauria d'estar d'acord, atès que s'han adherit. Entesa, disculpi. Entesa i CUP haurien d'estar-hi d'acord, atès que s'han adherit. Si no hi veieu un inconvenient, tindríem, per tant, el vot, entenc, del Partit Socialista per tirar endavant aquesta petició de desgreuge. Sí? Doncs els ho agraeixo. Passaríem a la votació. Vots a favor? Gràcies. Abstencions? Partit Popular. Vots en contra? Ciutadans. Doncs queda aprovada aquesta moció. Passaríem a la següent moció presentada pel grup d'Esquerra Republicana i Convergència i Unió en defensa de la democràcia i el dret a decidir i contra la imputació d'autoritats catalanes per la celebració del passat 9 de novembre. Procedeix des de secretaria llegir els acords. Permís. Els acords que es proposen són els següents. Primer, condemnar la judicialització del procés democràtic impulsat i promogut per la ciutadania de Catalunya i diversos agents polítics i socials, incloent el president de la Generalitat, Artur Mas, l'expresident del govern, Joana Ortega, i la consellera en funcions d'ensenyament, Irene Rigau, i que va fer possible la celebració del 9N. Segon, constatar que quan s'intenta judicialitzar els representants institucionals del poble de Catalunya, president, exvicepresidenta i consellera, automàticament aquest acte recau sobre els més de 2 milions de ciutadans que varen participar en la jornada del 9N. Tercer, sol·licitar que s'aturi el procés de judicialització que per causes de voluntat política i democràtica endega l'Estat espanyol contra el president Mas, l'exvicepresidenta Joana Ortega i la consellera Irene Rigau. Quart, reclamar que s'acabi la ingerència política i judicial que l'Estat espanyol està realitzant contra el procés democràtic, cívic i pacífic que realitza la majoria del poble de Catalunya en la consecució lliure i democràtica del seu futur polític. I cinquè, fer arribar aquest acord a la presidència del Govern de la Generalitat de Catalunya, als portaveus dels grups polítics del Parlament de Catalunya, a la presidència del Govern espanyol, als portaveus dels grups parlamentaris del Congrés de Diputats i Senat i a la presidència del Tribunal Constitucional. Gràcies. Doncs, grups que volen exposar, per part de Convergència, té la paraula el senyor García Cañizares. Vinga, doncs en aquest cas intervinc jo primer. Penso que és molt evident per què portem aquesta moció. D'entrada perquè ja està viciat d'inici el fet que hi hagi una consulta que no és una consulta perquè l'Estat no va permetre el que és normal altres democràcies, especialment la britànica, que ha fet una consulta contemporània fa pocs mesos. Per tant, viciat d'inici en el sentit de no permetre i a més portar a la justícia una qüestió que sembla que democràticament hauria de ser normal en un país normal, que és que la gent que viu en aquell país pugui decidir quin és el seu futur a mig termini. Primera qüestió. Segona, quan es proposa fer aquesta consulta, que no és exactament una consulta, el que es pretén és que els ciutadans puguin exercir un dret a vot o una enquesta que hem de ratificar per saber què pensen aquests ciutadans. I quan l'Estat decideix que els artífecs o els que han pensat, que són membres del govern de la Generalitat, que aquesta participació dels ciutadans pugui ser viable, que són el president de la Generalitat, la vicepresidenta i la consellera que gestiona ensenyament, per tant, els instituts que van ser col·legi electoral, quan es pren aquesta decisió d'imputar, que estem fent immediatament és el que diu la promoció. Si ells van desobeir, és evident que els 2 milions de ciutadans que van anar a participar estaven desobeint. Per tant, seria lògic que la imputació no fos de 3 persones, sinó de 2 milions 3 persones. Per una qüestió absolutament lògica. L'altra que crec i creiem que aquesta moció deixa molt clar és el fet de portar a la justícia quelcom que hauria de ser de participació dels ciutadans. Ho hem dit en moltes ocasions. Les lleis les fan els ciutadans i les revolucions sempre estan protagonitzades pels ciutadans. I per tant, els canvis importants al llarg de la història, en temps dels Àustries o en temps dels Borbons, sobretot perquè nosaltres pensem que ni som ni d'Àustries ni de Borbons, sinó republicans, i aquí
hi ha hagut aquesta discussió, doncs quan estem en aquest punt, el que és imprescindible és poder fer una revolució democràtica a partir de l'opinió d'una pila de ciutadans que decideixen que volen canviar algunes coses de la situació d'una manera doncs, participativa i democràtica. Per tant, a partir d'aquí, que això vagi per la via de la justícia, que vagi per la via del Tribunal Constitucional, creiem que és un error polític, perquè si hem de treballar des de les institucions des d'un punt de vista tècnic, no cal que hi hagi polítics en aquest país. Ja ho decidiran els tecnòcrates i ja decidirà les administracions a través doncs, de la normativa que ja existeix a nivell estatal, què s'ha de fer? Diguem-ne que és important que els polítics i els ciutadans, que al final són els que decideixen i els seus representants polítics els que proposen, es fonamentin i fonamentin les seves actuacions a partir del que vol la ciutadania i de les revolucions democràtiques que siguin proposar. Per tant, el nostre recolzament amb aquesta moció, el fet de que les persones que van ser visibles en aquest dia, en aquesta dia del 9N, doncs estiguin ajudades des de la ciutadania i des dels 2 milions i escaig de persones que van anar a votar. Gràcies. Per part d'Esquerra, senyor Bé, jo crec que som proposants d'aquesta moció, de fet la vam proposar nosaltres, sobretot perquè, fixi'ns, abans hem parlat del president Companys, únic president escollit democràticament assassinat a Europa. I per tant, tot allò que ha dit vostè de referència històrica, jo, quan ho tinc dins el PAF, tinc la necessitat d'exposar-hi, senyora Sierra. No tinc la necessitat d'exposar-hi, no es preocupin, no. Però teniu el PAF. Perquè clar, com es pot dubtar, si vol, podem fer remuntar històricament la història de la humanitat i els casos d'injustícia que hi podrien haver hagut al llarg de tota la humanitat, no? I també podríem remuntar-nos a Cid Campeador, no? Que segurament a vostè li agradaria que féssim aquí un homenatge, que també recordéssim les seves batalles i el que va patir. Però en tot cas, el que sí que li vull dir és que, mirin, per nosaltres aquesta emoció, com hem dit també abans respecte a Lluís Companys, és que sempre Catalunya ha de patir allò que no vol entendre ni ha entès mai l'estat espanyol i que malauradament hi ha una part dels representants polítics de Catalunya que tampoc volen entendre. I que molt bé, estan escollits per una part de la ciutadania i això és lícit. No hi ha cap situació a Europa Occidental ni a Europa que coneixem en què un estat membre persegueixi políticament a uns representants d'un territori d'aquest estat membre. Digui'm un sol cas a tota Europa. Sí, dic un cas, l'estat espanyol. Persecució d'enjudiciament contra una posició democràtica d'uns representants polítics, que és un president de la Generalitat, una vicepresidenta de la Generalitat i una consellera en actiu per motius no de corrupció, sinó per motius purament polítics, de decisió política. I això no ens hi trobaríem a cap altre cas. Per tant, potser el problema no el tenim a part dels ciutadans de Catalunya que vam optar cap a una solució determinada i que segurament haurem d'anar cap a posicions que a alguns els hi molesta sentir de desobediència i que altres diem d'obediència a la voluntat majoritària dels ciutadans de Catalunya. I per tant, el que no podem admetre ni podem acceptar de cap de les maneres és que l'estat espanyol actuï judicialment contra els representants del poble de Catalunya senzillament per haver posat les urnes, senzillament per permetre que els ciutadans de Catalunya, que hauria de ser el més normal del món, puguem opinar lliurement quin és el futur que volem pel nostre país. I això s'anomena democràcia. I això que hauria de ser el més normal del món, en qualsevol sistema democràtic, mirin per on, que ells ho consideren, l'estat espanyol considera que estem fent un acte criminal. Perquè jo, ideològicament, no estic al costat del president Mas, ni de la consellera Rigau, ni de la vicepresidenta, exvicepresidenta Ortega, ni el nostre grup polític, i segurament altres grups polítics tampoc. Però quan porten a judici aquests tres representants del poble de Catalunya, automàticament també ens estan jutjant a tots nosaltres, a tots. Com deia el portaveu de Convergència i Unió, els més de 2 milions de ciutadans que van participar d'aquell procés democràtic del 9 de novembre. I per tant, vol dir a la majoria, a una gran part del poble de Catalunya. I per tant,
Mirin, el que hauríem d'estar en aquests moments qüestionant és si l'estat espanyol és realment un estat democràtic o no. Ja que s'omple la boca d'estat democràtic i constantment fan referència a una Constitució que, president, que aquesta Constitució o que vol garantir el dret als ciutadans a poder expressar lliurement, i aquesta és la primera garantia que qualsevol estat de dret hauria de tindre en compte, doncs aquí no volen acceptar-ho. Respecte al que planteja, el que plantegem en aquesta moció, jo crec que és una moció molt clara, no? No és només d'intentar que no anem cap a un procés de judicialització, sinó que a més reclamem que, sisplau, com a país que hauria de ser democràtic, l'estat espanyol, no interfereixi el camí que una major part del poble de Catalunya vol seguir. I que és democràtic, és lícit, que en tenim tot el dret. Per tant, qui pot desqüestionar el dret de la ciutadania? I acabo, però dir-los que mirin, poden fer les lleis que vulguin, poden fer els intents de judicialització que els hi doni la gana, però que cap contra la posició d'una part important del poble de Catalunya, que no defalleix, que any rere any surt als carrers, que es manifesta a les eleccions, que es manifesta d'una forma massiva a les últimes contesa electoral, contra això no hi ha govern, no hi ha sistema judicial a mans d'aquest govern que ho pugui aturar. Moltes gràcies. Gràcies. Grups que es posicionen... Puc contestar per al·lusions, sisplau, és que s'ha dit una cosa molt greu. En el torn segur sí, que... Sí, clar, no és la defensa això, és una cosa molt greu que ha dit aquest senyor, que ha dit que jo estaria encantada de fer un homenatge al Cid. Home, si es refereix a l'obra literària sense cap mena de dubte, si és el personatge històric que era un mercenari a sou, per suposat que no. Doncs queda aclarit. Gràcies, senyora Sierra. Per part de la CUP, posicionament, senyora Rovira, té la paraula. Bé, com ja deu saber tothom, des de la CUP Poble Actiu hem defensat sempre el procés que hi va haver-hi el 9 de novembre. Des de la CUP Poble Actiu també defensem la llibertat del poble per decidir el nostre futur, però no tan sols defensem la llibertat de totes les persones de decidir el seu futur pel que fa l'àmbit nacional, no? O quin és l'encaix amb l'estat espanyol, sinó que també creiem que s'ha de defensar aquest dret en tots els àmbits de les nostres vides. No? I aleshores el que a nosaltres ens sorprèn, el que ens inquieta, és que es porti, no?, aquesta moció, però que no es tingui en compte que el mateix govern de Convergència va ser qui va treure les urnes, no?, quan la gent es va organitzar per muntar un multireferèndum per votar sobre aquelles coses que ens afecten com a persones, no? Per tant, ens suposa una contradicció i ens suposa encara més una contradicció. De fet, estàvem amb el dubte de si votar favorablement avui, però després de tots els esdeveniments que van tenir lloc ahir a la ciutat de Barcelona i a la ciutat de Manresa, no?, i la persecució que s'està fent en el moviment llibertari sense proves, acusant-los de terroristes quan no hi ha hagut cap prova, quan ja va haver-hi gent que va anar a la presó, que es va passar un mes a la presó i després doncs, no hi ha hagut cap prova incriminatòria, quan el govern de la Generalitat, quan el govern Convergència està duent a terme aquestes pràctiques contra la gent que pensa, que es manifesta de manera lliure, en tant que entén que el sistema econòmic i el sistema vigent actualment no és vàlid i no ens permet viure amb dignitat, entenem que és cínic i no és just que votem a favor, ens abstindrem, no votarem en contra, però no és just que votem a favor quan paral·lelament el govern de Convergència i les persones implicades en aquesta moció concreta doncs estan duent a terme aquesta persecució policial. Alhora que no ho és just tampoc quan Convergència també va fer el mateix, no?, compartint acusació fins i tot en manos límpies amb les encausades del Parlament. Per tant, nosaltres, com que som honestos, com que volem coherència entre la pràctica política i allò que diem, ens abstindrem avui en aquesta moció, posant per davant de que, òbviament, defensem tot el procés que va haver-hi el 9-N, defensem totes aquelles persones que van sortir al carrer a manifestar-se públicament, no?, i a votar en aquelles urnes, i defensem totalment que cal continuar avançant per la llibertat del nostre poble d'una manera democràtica i d'una manera real i que cal aconseguir ja la independència. Gràcies. Senyor Riera, té la paraula. Gràcies, senyora presidenta. El nacionalisme català d'enguany, no, el d'abans no ho feia tant, o no ho feia, té la facultat de que quan comet una fatxoria s'embolica amb la barretina i la bandera i es defensa i allà doncs, ens posa tots en el mateix sac. I, clar, comparar
Lluís Companys amb el president Mas, jo crec que, home, jo crec que hi ha diferència. El senyor Mas no té les mans tacades de sang. El senyor Companys va estar empresonat pel govern legítim de la República. Va ser un golpista que la República el va empresonar. I per tant no s'estableix aquesta comparació. El senyor Mas ha pogut cometre un delicte o el que se li atribueixi en el seu moment, però no ha estat empresonat per sublevar-se contra un govern legítim causant morts, com es van casar a l'octubre del 34. I fins a l'any 36 va estar empresonat, perquè està condemnat per sedició a 30 anys. I dic això per la comparació que s'ha fet. Ja sé que la moció era a la banda anterior, però s'ha fet una comparació en la que em dona peu a comentar aquesta qüestió. Els 2 milions de ciutadans que van anar a votar no són els responsables. El senyor Mas ho ha dit, el responsable ha dit que era ell, que afronti la situació, que afronti la situació tots aquells que diuen que són els responsables, que van posar les urnes perquè es votés en contra del que deia el Tribunal Constitucional, en contra de les lleis, i que es defensin amb les mateixes lleis, que en un estat de dret, en un estat lliure com és aquest, perquè si no fos lliure, si fos un estat controlat per la persona que abans hem citat aquí, per el dictador Franco, no hagués pogut treure les urnes al carrer perquè l'haguessin apallissat o haguessin passat les coses que sabíem que passaven en la dictadura, que jo sí que la vaig viure i sé el que passava, i per tant doncs, no haguessin pogut posar les urnes al carrer. No s'hagués donat aquesta situació, però aquesta situació s'ha donat perquè la llibertat de la que gaudim doncs, és tan gran doncs, que es pot fer un fet d'aquesta magnitud, doncs també aquesta mateixa llibertat i aquest estat de dret ens permet que en els tribunals un es defensi amb els arguments que cregui convenient a través dels seus advocats o a través del seu, com qualsevol altre ciutadà. I aquest moviment d'embolicar i de que per justificar determinades situacions delictives emboliquem la bandera i posem la barretina, home, jo crec que els que ens dediquem a la política ens hauríem de fer mirar, perquè els nostres ciutadans també podrien considerar que les ordenances fiscals que fem no són democràtiques, no les accepten o no les volen pagar. I què fem amb ells? O sigui, nosaltres podem rebutjar les lleis i els ciutadans que tenen que acceptar les nostres ordenances, que avui hem portat a l'ordre del dia, hem portat ordenances i taxes, no les poden complir? És que la llei no és igual per tots? És que aquesta república catalana que vostès volen fer seria així? O sigui, la llei només seria per uns? Volen convertir el nou feudalisme del segle XXI? Aquesta república catalana no és una república com s'entén una república, i vostès saben que jo soc republicà, sinó que seria un feudalisme del segle XXI. Bueno, jo crec que hem de deixar en un estat lliure i democràtic com és el nostre que els tribunals parlin i que diguin si es va cometre o no es va cometre un delicte. Però mobilitzar totes les institucions, fer sortir els alcaldes al carrer amb la vara d'alcalde com ha passat ara últimament i fer que una institució com la Diputació estigui a posicionar a favor o en contra d'una situació que han de decidir els tribunals, em sembla que és, home, com a mínim, en fi, no ho vull qualificar per respecte a la institució. Nosaltres votarem en contra. Gràcies, senyora Sierra. Té la paraula. Gràcies, presidenta. En primer lloc, si comencem pel nom d'aquesta moció, hem de dir que és ja incorrecta, perquè dret a decidir és una construcció agramatical, donat que li manca el complement directe, que és necessàriament exigit per un verb transitiu. Per aquest motiu, el concepte dret a decidir no s'ha traduït a cap llengua del món, perquè altres, si mirem els periodistes internacionals, per dret a autodeterminació. A més d'aquesta gramatical, des del punt de vista lingüístic, tampoc és un dret. És a dir, no hi ha cap sistema legislatiu que reconegui aquest dret a decidir. En segon lloc, parlen a la moció en el segon paràgraf, del dret que tenim com a nació. Bé, perquè un lloc sigui considerat una nació, en el sentit jurídic-polític del terme, aquest ha de ser un subjecte polític al qual resideixi la sobirania constituent d'un estat. I aquest no és el cas de Catalunya, que no és reconeguda com a nació en aquest sentit jurídic-polític enlloc del món. De fet, ni tan sols a casa nostra, perquè la majoria de catalans considerem que Catalunya no és una nació. L'enquesta més actualitzada que he trobat sobre aquest tema és del setembre del 2015
i mirar un 45,5% de català que el terme que prefereixen per referir-se a Catalunya és nació, enfront del 46,1% que prefereixen comunitat autònoma o regió i un 4,9% que s'estima més un altre terme. En aquest sentit, cal recordar, per exemple, les paraules del president francès, François Hollande, que, com totes les autoritats mundials, ha reiterat que Catalunya és una regió d'Espanya. I va fer una crida, i cito textualment, a reafirmar la força dels nostres valors enfront les identitats regionals que volen ser nacionals. Si el senyor Hollande diu volen ser, és perquè dona per fet que no ho són. Tanmateix, cal recordar que durant el 9 de novembre es van recollir signatures per portar-les a la Unió Europea, però el senyor Martin Schulz, el president del Parlament Europeu, es va negar a rebre els organitzadors i finalment a la Unió Europea ningú ha volgut saber res d'aquestes signatures. És a dir, que sembla que a la comunitat internacional no hi ha ningú que defensi aquest simulacre del 9N llevat de la xenòfoba Lliga del Nord i un parell de congressistes ultradretants del Tea Party. En tercer lloc, parlen de querelles antidemocràtiques. Però aquí la pregunta és si els polítics estem per sobre de la llei o no. Nosaltres pensem que no. I tot i que lluitem contra la politització de la justícia que existeix tant a Catalunya i a la resta d'Espanya, que per cert mai no hem vist el govern de Convergència fer res en contra d'això, mentre aquestes lleis hi siguin, s'han de complir i l'hem de complir els polítics exactament igual que la resta del poble. I si bé creiem que el problema del separatisme català no soluciona només amb les lleis, no podem estar d'acord amb que el 9M va ser un procés democràtic. I per això citaré en primer lloc un professor que és molt del gust dels separatistes, que és el professor Buchanan, que en una entrevista del maig del 2014, preguntat sobre el tema català, va respondre, i cito textualment, no se puede hacer un planteamiento del tipo estamos a favor de la democracia, hagamos una votación en Cataluña y decidamos si se quiere ser parte del Estado. Eso no funciona así. El nacionalismo de una nación, un Estado, no funciona. Eso no es democracia, paraules del professor Buchanan de la Universitat de Duke. I ja per acabar, citaré les paraules, en aquest cop d'una catalana, de la catedràtica Jean Monnet de la Universitat Autònoma de Barcelona, Teresa Freixas, que justament la setmana passada escrivia, cito, mienten cuando se asegura que en Cataluña hubo un acto de rebelión democrática el 9 de noviembre. Nada de rebelión. Y de democrático, solo un simulacro. Porque las elecciones democráticas y los referéndums democráticos se realizan conforme a procedimientos legales previamente determinados y el 9N no se ajustó a ningún procedimiento legal preestablecido. Per tot això, el nostre vot serà en contra. Gràcies. Gràcies. Per part d'Entesa, el senyor Funes té la paraula. Sí, els haig de reconèixer que per algun moment d'aquests últims minuts em sento una mica Bill Murray. Lost in translation. Ja no sé de què estem parlant. En algun moment dels debats, ja crec que i assumeixo i torno a la meva culpa i som els portaveus i les portaveus els responsables de generar aquest ambient, per tant haurem de fer un esforç per intentar debatre del que estem parlant. Així que una cosa que volia dir que en relació a la reforma del Tribunal Constitucional i a la proposta que fa el PP, no la diré i em centraré només en el que crec que és la moció que tenim en consideració. Mireu, nosaltres com a grup defensem el dret a decidir, defensem la democràcia i creiem que posar les urnes no és un delicte i per tant en aquests moments rebutgem la politització que s'està fent de la justícia i evidentment exigim i demanem la separació de poders i creiem que aquest tema s'està tractant d'una manera absolutament errònia i que no el PP, en aquest cas el PP, perquè és el que governa a l'Estat, jo crec que no creiem com a grup que no està afrontant com hauria d'enfrontar la situació, perquè davant d'un conflicte no és el que creiem, és que cal diàleg i negociació i lamentem
la utilització que creiem que és partidista de les actuacions judicials. Nos entenem que la politització de la justícia, en aquest cas a l'Estat espanyol, vulnera, creiem, principis democràtics de la separació de poders, i no creiem que la Fiscalia estigui actuant com ha d'actuar, i per tant creiem que ha de fer un replantejament important de la seva actuació, i en aquest cas concret, però en d'altres, en aquest cas concret, que és el que ens aborda la moció, encara més. No? Els problemes polítics han de tenir resposta política, i per tant ens sembla lamentable tot plegat, la participació de manos límpies, de l'ultradreta, etc. Creiem que l'actitud del govern el que l'únic que fa és contribuir a un escenari de polarització que en el fons el que fa és tapar un conflicte que és no només polític, sinó que a més té altres conflictes, entre ells un conflicte amb un debat important sobre el model social i un debat on la cohesió social està en risc. Per nosaltres, en una crisi social com la que tenim, no és destriable, no és separable la situació, l'escenari de construcció nacional d'un escenari de construcció de major cohesió social. Per nosaltres és tot el mateix paquet i així ha de ser tractat. Lamentablement creiem que uns i altres retroalimenten una mica aquesta fractura de la societat. Nosaltres donarem suport a la moció, ens serem, entre cometes, solidaris amb el govern de Catalunya que va impulsar la possibilitat de posar urnes al carrer. Creiem que nosaltres hem de donar suport a aquells que vulguin democràticament posar urnes al carrer, i lamentem que aquesta solidaritat que el nostre grup avui expressa no hagi sigut bidireccional per part del govern de Catalunya, en el cas del multireferèndum, com ja s'ha comentat, quan es van posar urnes al carrer i el govern de Catalunya les va retirar, o en actuacions contra vaguistes a les vagues generals o en altres moments on la Generalitat de Catalunya no va ser solidària amb aquella gent que defensa al final la llibertat i la democràcia. En definitiva, el que està fent avui aquest plenari és donar un suport, potser una mica extemporani, perquè la cosa ja està en altres moments, al govern de Catalunya que va impulsar aquella actuació, aquell acte democràtic de posar les urnes al carrer el 9N, però també demanem que no s'oblidi per part de les institucions catalanes que també la democràcia la pot representar la gent i els col·lectius que defensen al peu del carrer els drets i les llibertats de tots i totes. Gràcies. Per part del Partit Socialista, la senyora Díez té la paraula. Gràcies, presidenta. En aquest sentit, i ara ja molt breument, en sintonia amb el que expressava ara el diputat Funes, tot i que el sentit de vot no serà exactament el mateix, però hem arribat en un moment en què el que necessitem, i ja fa molt de temps, jo crec que és sobradament la posició del Partit Socialista aquí a Catalunya, és el moment del diàleg i per tant no de la suma de greuges. I parlava de la politització de la justícia, jo parlaria de la judicialització de la política, que tampoc pensem que és la via per intentar solucionar o sortir d'aquest conflicte. En qualsevol cas, nosaltres sí vam votar en el Parlament la llei de consultes, també vam advertir que aquesta llei no era l'eina per poder portar endavant una consulta com la del 9N, però en qualsevol cas estem completament en contra i per tant condemnant la judicialització de tot aquest procés i evidentment de les tres persones imputades. I coincidim, això sí, en bona part amb els acords de la moció, especialment doncs, amb sol·licitar que s'aturi aquest procés de judicialització per raons evidents. Per tant, en aquest sentit, en coincidència amb, com deia, doncs, amb bona part dels acords, però amb desacord també, no? Doncs, amb el motiu, amb la causa principal que ens ha portat doncs, aquesta situació, doncs, el nostre grup s'abstindrà. Moltes gràcies. Doncs passem a la votació. Vots a favor de la moció. Gràcies. Abstencions. Dos grups que s'abstenen. Vots en contra. Gràcies, doncs queda aprovada. I els proposo ara que introduïm una moció d'urgència presentada pel Partit Socialista de Catalunya, candidatura de Progrés, en relació amb la declaració institucional de resposta a la comunicació del Ministeri d'Agricultura, Alimentació i Medi Ambient, consultant sobre l'oportunitat de fer de manera simplificada l'avaluació d'impacte ambiental de l'anella metropolitana de 400 kV al seu pas per Santa Coloma de Gramenet. Els demanaria que votéssim la urgència i el grup proposant que motivi la urgència. Senyora Díez té la paraula. Molt bé, la motivació molt ràpida. No es va poder fer en el termini establert, donat que la declaració
i l'acord es va prendre a un dels ajuntaments, el principal ajuntament afectat, el mateix 26 d'octubre, el dilluns passat, i després perquè hi ha un termini de 30 dies, que ara explicaré, hi ha un termini de 30 dies per donar resposta a aquesta petició d'inici d'avaluació d'impacte mediambiental simplificada per part de Red Eléctrica Espanyola, i això vol dir que ja arribarien tard en el ple ordinari de novembre. Per aquest motiu demanem l'urgència. Moltes gràcies. Motivada l'urgència, els demanaria el vot a favor, en contra o abstenció de l'urgència. Vots a favor? Gràcies. Entenc que queda aprovat per unanimitat l'urgència, per tant, té la paraula per proposar la moció. Una moció que podia haver estat perfectament una declaració, nosaltres no haguéssim tingut inconvenient, però entenc que també tant la premura nosaltres en entrar-la com la premura per acabar de tancar una declaració que nosaltres, no, torno a dir, no haguéssim tingut cap tipus de problema, però l'explicarem molt ràpidament. És un tema més conegut perquè ja es va produir una declaració per part d'aquesta corporació ara fa una mica més d'un any i aquest procés continua i per tant doncs, ara hi ha un tràmit que és molt important el poder explicar-se. Aquesta més és una infraestructura que Red Eléctrica Espanyola pretén construir d'una manera fragmentada per parts i el més important que tant l'Ajuntament com els ajuntaments afectats, i jo crec que també aquesta corporació hem de tenir en compte, és que aquesta avaluació de l'impacte ambiental s'ha de fer sobretot tota la infraestructura i no per parts. En qualsevol cas, l'important ara que és fer costat a l'Ajuntament de Santa Coloma i altres ajuntaments afectats per aquesta anella metropolitana i sobretot recordar una cosa que és molt important i l'hem parlat abans quan hem fet aprovacions de punts aquí en aquest ple i és que és imprescindible, sobretot quan parlem d'aquestes infraestructures, parlar amb el territori. Això d'una banda és el que ve reclamant fa molt de temps l'Ajuntament, el que venim reclamant també des de la Diputació, aquesta consulta permanent amb el territori i d'una altra tenir en compte quelcom que també és... quelcom que és bàsic, i és que la Comissió Europea, el juliol de l'any passat, recordem que va acabar donant la raó també a l'Ajuntament i va obrir un procediment administratiu d'infracció contra l'Estat espanyol per incompliment del dret de la Unió Europea. Per tant, jo crec que el tema és suficientment important, el que es tracta és de rectificar això i sobretot doncs, el que demana, perquè no hem tingut temps de llegir els acords com en altres ocasions, és reiterar la nostra oposició al projecte. Senyora Díaz, si li sembla, demanem a secretaria que llegeixi els acords. D'acord? Seria fantàstic. Gràcies, doncs passem a la lectura dels acords. Els següents. Primer, reiterar la seva oposició al projecte per manifestament innecessari i recordar a Red Eléctrica d'Espanya que a data d'avui no ha estat capaç de demostrar el contrari. Segon, recordar que Red Eléctrica d'Espanya es veu ara obligada a fer l'estudi d'impacte ambiental perquè les institucions comunitàries van obrir procediments d'infracció a l'Estat espanyol per manca d'avaluació d'impacte ambiental. Tercer, exigir que tal i com les institucions comunitàries demanen, l'estudi comprengui la totalitat de la nova línia de 400 kV proposada, és a dir, tota l'anella metropolitana que s'ha intentat construir fragmentàriament. Quart, rebutjar que s'intenti solventar l'estudi d'impacte ambiental per la via simplificada, tal com especifica una resolució publicada al BOE, tot vulnerant la llei, menystenint el posicionament de les institucions comunitàries i furtant a la ciutadania de Santa Coloma de Gramenet el dret a participar en aquest procés. Cinquè, manifestar el suport del ple d'aquesta corporació a la declaració aprovada en el ple de l'Ajuntament de Santa Coloma del Gramenet el dia 26 d'octubre d'enguany i sisè, traslladar aquesta declaració a la Direcció General de Medi Ambient de la Unió Europea, al Ministeri d'Indústria i al Ministeri de Medi Ambient, a la Secretaria d'Indústria de la Generalitat, a la Direcció General d'Energia i a la Direcció General de Medi Ambient de la Generalitat de Catalunya i a Red Elèctrica d'Espanya, Societat Anònima. Gràcies. Senyora Díaz, molt breument. Sí, perquè jo no havia acabat i ja que s'ha donat lectura, en quedava 30 segons simplement per dir de la importància de la unitat d'acció, pensem, tant en aquest cas dels ajuntaments, del principal ajuntament afectat, però de la resta d'ajuntaments, de la Diputació, de l'àrea metropolitana, on també esperem que es pugui aprovar una cosa en el mateix sentit, i sobretot doncs, aquesta oposició activa tant de la ciutadania com dels ajuntaments, que ha estat coordinada a través d'aquesta plataforma anomenada Aturem la Mat, si per poder aturar això és imprescindible, torno a dir, aquesta unitat d'acció que s'ha de perpetuar en el temps. Gràcies. Gràcies. Grups que es posicionen. Senyor Duran, té la paraula. Gràcies, senyora presidenta. La CUP Obla Actiu subscriurà
aquesta moció. Simplement una qüestió de forma. Nosaltres entenem que les mocions que subscriuen els partits polítics, doncs les han de subscriure els portaveus o els presidents dels grups, i en aquest cas, com aquesta moció la presenta la senyora Núria Parlon, que no sabem si ho fa en condició d'alcaldessa de Santa Coloma o de vicepresidenta cinquena sense atribucions, en tot cas, si anem errats, doncs ja ens corregiran. Gràcies. Gràcies. Senyor Riera, té la paraula. Sí, gràcies, senyora presidenta. Primer, manifestar sobre la moció un fet. Primer, jo me l'he llegit i buscava on estaven les culpes del Partit Popular i no les he trobat. M'ha estranyat bueno, dic que raro. I llavors he vist que no, que clar, que això és una cosa del 2009 que va iniciar el senyor Clos i que va acabar el senyor Sebastián. Dic, ah, per això no està la culpa del Partit Popular. I dient una cosa una mica més de seriositat, la contradicció, efectivament, doncs que entenem que ho signa la Núria Parlon, però bueno, tampoc ho farem esment. Hi ha una certa contradicció en la moció. És millor aquesta moció que cap, però perquè reitera la seva oposició, que jo crec que reiterar l'oposició condiciona el demanar que després es facin es facin estudis que comprenguin la totalitat. És a dir, fem propostes amb una cosa que ens oposem. No sé si la paraula de reiterar l'oposició seria massa oportú. En qualsevol cas, la votarem a favor, però crec que les presses d'aquesta moció han donat peu a que no estigui lo suficientment polida. Gràcies. Senyora Sierra, si no té... No, només va donar el nostre suport, i ja vam dir que ens agradaria constar com a signant, especialment perquè un dels nostres diputats és de Santa Coloma. Moltes gràcies. Senyora Sevilla, té la paraula. Sí, gràcies. A nosaltres, com ara deia la portaveu de Ciutadans, també demanaríem cosignar aquesta moció, seguint una mica el que havia explicat la portaveu dels socialistes. Ens hagués agradat, com hem manifestat, que fos una declaració institucional, perquè així va ser-ho al ple de Santa Coloma, el dilluns, que vam aprovar aquesta declaració amb el suport de tots els grups municipals, però entenem la urgència i òbviament per això l'hem ratificada, perquè és una qüestió de 30 dies per presentar les al·legacions. També ens hagués agradat en el context, i els hi diu una regidora de Santa Coloma, que si estem debatent en aquest ple de la Diputació aquesta moció s'haguessin incorporat altres municipis que també estan molt afectats per aquest traçat, perquè una de les nostres grandes bazes, si m'ho deixeu dir així, és que aquest és un projecte global, perquè una de les estratègies precisament de Red Elèctrica és el fraccionament del projecte, no? I això hauria ajudat també aquest suport i aquesta concepció de que és una sola línia i de que és una línia global. A mi m'agradaria breument apuntar dues coses d'aquest projecte, o dues característiques que són essencials, i per això des de sempre hem buscat aquest consens ciutadà i també polític per oposar-nos a aquest projecte. D'una banda, és que és un projecte, com us deia, fraccionat, perquè considerem un despropòsit l'estratègia, en aquest cas del Ministeri d'Agricultura, per evadir, per no presentar la declaració d'impacte ambiental. Precisament el que fa és entendre que és un projecte fraccionat i no que és una sola línia. Per tant, aquesta és la nostra primera batalla, sempre ho hem dit, és un únic projecte i l'hem d'entendre com a tal. I d'altra banda, és un projecte fraccionat, però també és un projecte simplificat, i això explica per què s'ha de debatre aquesta moció a dia d'avui. És un projecte simplificat perquè el Ministeri, en aquest cas, i Red Elèctrica s'acullen a una via, que és la via simplificada, vulnerant la llei, fent un clar frau de llei en aquest cas, i tots els nostres esforços seran per tirar en la línia de defensar que això no és possible atenent-nos a la llei, i en el cas concret de Santa Coloma atenent-nos a que és una línia, com us deia, però a més tenim una subestació, la projecció d'aquesta subestació dintre dels termes del nostre municipi. El nostre grup, com els deia, per tant, considera que cal manifestar la necessitat, i és molt important, del que anomenem l'alternativa zero, que és simplement l'especificació o l'explicació de que no volem la MAT ni a Santa Coloma, però no la volem tampoc enlloc, i que no la volem ni soterrada tampoc, ni tampoc aèria, no la volem. No?
Per què? Doncs perquè això ja és característica del nostre grup polític, de l'Entesa. En aquest cas entenem que és una aposta clara per un model energètic que nosaltres no podem compartir, i qualsevol opció o qualsevol defensa d'aquesta alternativa que podríem contemplar, doncs no a la MAT actualment no estaria en la línia del que nosaltres anomenem un model energètic basat en l'eficiència, l'estalvi, l'increment de les energies renovables, un model que per tant també permeti la descentralització i la diversificació de les fonts energètiques, i per tant que fugi d'aquestes grans autopistes com és el cas de la MAT, no? Aquesta moció, per tant, reflecteix un pas més enllà en la nostra lluita contra la MAT, com s'ha explicat també en el nostre municipi, una lluita que m'agradaria dir que és una lluita col·lectiva, que és una lluita que ha estat liderada des de baix també per les entitats ambientalistes, no?, de defensa del medi ambient de la nostra ciutat. A mi m'agradaria tenir un reconeixement i un esment, espero que els hi arribi, per una plataforma de Santa Coloma, que és la plataforma de defensa de la Serra de Marina i del Parc de Can Zam, que des del primer dia es va posar a treballar amb aquesta matèria. També un reconeixement al moviment veïnal de la ciutat, que sempre ha estat també donant recolzament i intentant garantir la unitat del propi moviment de No a la MAT a Santa Coloma. Però tampoc podem oblidar, com els deia, que seria important que féssim un esforç de trasllat d'aquests acords als municipis que també han estat afectats i que també a dia d'avui estan afectats per aquest traçat, i que no perdem mai de vista que és un projecte global i que hem de sumar esforços en aquesta línia per aturar la MAT, i que l'aturada de la MAT només a Santa Coloma doncs no tindria cap sentit si no l'acompanyem d'una proposició clara de que no volem aquest model al nostre país, no? Gràcies. Gràcies. Per part d'Esquerra, posicionament. En tot cas, també demanaríem al grup d'Esquerra que fóssim inclosos, si us sembla bé, el grup socialista, a la moció. Dir també que ens agradaria que, a part de Santa Coloma de Gravenet, la resta de municipis afectats també quedessin inclosos en la pròpia moció. En tot cas, estem davant d'una moció que afecta el territori i, per tant, no hauria de dependre de Red Eléctrica i de l'Estat les competències en matèria energètica, sinó que la sobirania hauria de recaure sobre el conjunt del territori, sobretot el territori afectat. Nosaltres som partidaris de fer un replantejament d'un model energètic que tenim al nostre país. Segurament hauríem d'anar, com han dit altres grups aquí presents, cap a un model energètic d'energies renovables, d'un model energètic sostenible, pròxim, i que la MAT, amb la lluita que vam tindre fa uns anys enrere a les comarques gironines i a les comarques del nord de la demarcació de Barcelona, ja es va denotar l'oposició, bàsicament, era perquè estaven davant una infraestructura que anava en contra dels interessos i afectava el territori, que no es havia parlat ni tan sols amb la gent, que hi havia una afectació important sobre l'entorn natural, i sobretot jo diria que el que més estem demanant tots plegats és que hem d'anar cap a un model d'energia sostenible i renovable, que vol dir que cada territori ha de ser capaç de fabricar la seva pròpia energia, i així aquí és el camí que hauríem d'anar, no dependre d'energies que ens venen en grans autopistes que ens porten aquesta energia i fabricades des de les nuclears. Gràcies. Senyor García Cañizares, té la paraula. En tot cas, per dir que nosaltres també estem d'acord amb subscriure la moció, per tant, ser signants, haguéssim volgut poder pactar una declaració institucional, però seríem signants, i a més això va d'acord amb una declaració institucional que es va aprovar en aquesta mateixa sala plenària el mandat passat. Gràcies. Gràcies. Per al·lusions dono la paraula a la vicepresidenta cinquena, i a més, com a alcaldessa de municipi afectat, li agraeixo en aquest cas que doncs hagin presentat la moció i que també ens compti als municipis del territori que estem afectats. Gràcies. Sí, gràcies. De fet, l'estratègia de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet amb la defensa del pas d'aquesta infraestructura sempre ha estat precisament cercar l'abast de la globalitat de la línia, per tant evitar que Red Eléctrica, amb la seva imposició de la subestació i de la molt alta tensió en el pas de Santa Coloma de Gramenet, obviés que aquest és un projecte que afecta a molts municipis. Per això sempre hem demanat, i amb l'estratègia de defensa jurídica així ho hem remarcat, que l'abast també de l'estudi d'impacte mediambiental, que posteriorment ens va donar la raó la Comissió Europea, fos pel total del traçat de la línia. I per això en tot moment sempre hem elevat com a Ajuntament la nostra petició, no només pel cas parcial de Santa Coloma de Gramenet, sinó pel conjunt dels municipis afectats. D'aquí la importància que aquest debat es faci també a la Diputació de Barcelona, a l'àrea, i també com s'ha fet al Parlament per petició quan
el seu moment jo era parlamentària, de fer-lo també a la Comissió de Territori i Sostenibilitat, sempre comptant, en aquest cas, i vull remarcar, amb la complicitat del conjunt de forces polítiques, que també és d'agrair que avui es produeixi aquí. Nosaltres ho vam fer per via d'urgència, sobretot perquè Red Eléctrica, com s'ha explicat per part dels diferents portaveus, ha optat per la via còmoda, que és fer un procés simplificat, al qual ens acota la possibilitat de fer les al·legacions que nosaltres com a Ajuntament farem davant d'aquest projecte, i per tant simplement ho hem fet per presses, és a dir, per poder-la entrar, i per tant jo ara li demanaria a la presidenta convertir-la en declaració institucional tal com es va aprovar a l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet, perquè és un procés, com també apuntava la nostra portaveu, que sempre ha comptat amb la unitat d'acció, tant de totes les institucions com de la pròpia ciutadania, i creiem que és important que aquí també es mantingui i es reflecteixi d'aquesta manera. Moltes gràcies, vicepresidenta. Si no hi tenen inconvenient els grups, doncs demanaríem la votació, i si el vot és per unanimitat podríem fer la declaració institucional. Vots doncs a favor. Moltes gràcies. Doncs queda com una declaració institucional d'aquesta corporació per fer-ho arribar a aquells organismes que correspongui tal com s'estableix a la moció. Passem al punt següent, que és donar compte de les resolucions dictades per la presidència de la corporació i els presidents delegats de les diferents àrees i els acords adoptats per la Junta de Govern. I demanaria si hi ha algun grup que vol fer o preguntar qüestions. Senyor Duran, té la paraula. Gràcies, senyora presidenta. Sí, sabem que és tard, intentarem ser breus en la mesura que puguem. El primer decret al que farem referència és el 80-30, denominar personal eventual d'assessorament especial de la Diputació de Barcelona. En aquest cas, és el nomenament de dues assessores de Barcelona en Comú. Llavors, al començament de la legislatura, doncs, es va fer una decisió que hi hauríem tan sols 92 assessors polítics en aquesta casa. Creiem recordar que després es va limitar a 72, el que semblava que era limitar, i quan vam veure els assessors polítics que hi havia a la legislatura anterior, resulta que hi havia 65, per tant s'incrementava, i que finalment el nombre d'assessors efectius que hi va haver polítics en aquesta casa van ser 62. Esclar, ja anem per 44. La qüestió és quants assessors tindrem a finals d'aquesta legislatura. Nosaltres celebrem que la presidenta, tal com es va comprometre en el ple anterior, fes arribar a la resta de grups polítics la circular per la qual, al igual que s'ha fet a la Diputació de Girona i a la Diputació de Lleida, doncs la Diputació de Barcelona fiscalitzarà la feina que efectivament facin aquests assessors. Nosaltres ho celebrem, encara que curiosament vostè va signar aquesta circular el mateix dia que nosaltres demanàvem aquesta fiscalització. I en tot cas, més enllà del que faci el govern i la Direcció General de Recursos Humans, ja avançar que la CUP o l'actiu fiscalitzarà la fiscalització dels assessors polítics, perquè entenem que és el principal element de desprestigi polític d'aquesta Diputació. La segona referència a un decret és bastant genèrica en el sentit que, evidentment, tots els ajuntaments de la demarcació a priori tenen els mateixos drets per accedir als diferents plans i serveis que ofereix la Diputació, però que el que sí que estem observant, almenys en els dos plens ordinaris i en els decrets que se'n deriven, és la reiteració de l'aparició de determinats ajuntaments, diguem que destaquen, entre d'altres coses, perquè aquí tots som o alcaldes o regidors, però hi apareixen noms que són significatius i no vull pormenoritzar. Simplement és una consideració que apareixen ajuntaments més que altres ajuntaments. No? És com tots som iguals, però hi ha alguns que són més iguals que els altres. La següent consideració fa referència al decret 81-53 que diu d'aprovació de drets reconeguts, baixes d'evolució d'ingressos i operacions no pressupostàries corresponent a un període determinat. Bé, aquest és un text que apareix sovint a la relació de decrets, que entenem que és una qüestió ordinària, però és clar, quan la qüestió ordinària abasta
més de 128 milions d'euros, considerem que els grups polítics en aquesta casa doncs estaria bé tenir-ne alguna explicació. La següent consideració és referent al decret 8166, una altra vegada, que diu nomenar personal eventual d'assessorament especial de la Diputació de Barcelona amb efecte 21 de setembre del 2015. Esclar, tornem a estar com en el tema dels assessors polítics, en aquest cas és un assessor tècnic, però farem referència a altres nomenaments. El que passa que hi ha altres nomenaments que no estan regulats, com en el cas dels assessors polítics. Nosaltres entenem que en aquest cas és el nomenament d'un assessor tècnic i que vostès han de donar explicacions, perquè aquesta persona cobra més de 5.000 euros cada mes i hem de saber què hi ve a fer aquí i per què. I en aquest cas, clar, quan un revisa els diferents decrets veiem que persones molt significades en aquesta casa han estat contractats per la Diputació com a assessor amb dedicació exclusiva de suport tècnic especialitzat a la gerència, doncs és clar, nosaltres entenem, com hem dit abans, que necessitem una explicació del per què aquesta persona és contractada per la Diputació. De la mateixa manera que hi ha altres contractacions com un càrrec de confiança assignat a presidència, ex cap de gabinet a un ajuntament del Vallès, doncs que entenem que vostès també haurien d'explicar com a mínim el per què prenen la decisió de contractar en aquesta persona. La següent referència és el 8457. La 8457 dels models tipus d'ordenances pels ajuntaments de la província de Barcelona per a l'any 2016, doncs bé, en el seu moment ja van felicitar els tècnics de la casa per l'elaboració d'aquest model tècnic tipus d'ordenances i reiterar ara sí en sessió plenària els serveis tècnics d'aquesta casa. La següent fa referència a la 8516, sí, diu: aprovació del circular de criteris per a l'elaboració del catàleg de serveis de l'any 2016. Molt bé. En aquesta circular dels criteris hi apareix un calendari i una assignació de què ha de fer qui en cada moment, no? I finalment això ho aprova la Junta de Govern. És clar, el catàleg de serveis nosaltres entenem que juntament amb els serveis de la xarxa de governs locals i els programes de crèdit local, doncs és una de les eines més importants que té aquesta Diputació a l'hora de funcionar. I és clar, nosaltres suposadament com a diputades de CUP Poble Actiu també regim aquesta Diputació, és a dir, nosaltres entenem que també som govern d'aquesta casa i per tant el que volem és que d'alguna manera se'ns faci partícips d'aquest procés, perquè aquest procés pot estar, ara no recordo si és el 12 o el 19 de desembre, però pot estar acabat, s'aprova en Junta de Govern i endavant. I nosaltres, sense dir absolutament res, la següent seria sobre el 86... Sí, la 8600 i la 8601, és una qüestió de curiositat, perquè a la Comissió de Cultura, Educació i Esports de la setmana passada i també en el mes passat doncs es van felicitar, no, de la resolució del concurs per a tenir una nova directora a l'Institut del Teatre, i en aquest cas apareixen dues convocatòries, una d'auxiliar de suport a la gestió de l'Institut del Teatre, l'organisme autònom, i una altra que queda deserta, i una altra convocatòria que també queda deserta de personal subaltern a la Diputació. En fi, ens agradaria que ens donessin una explicació quan el sigui possible. La següent fa referència a la 8776. Sí. La 8776 d'autorització excepcional per a la superació del límit anyal de serveis extraordinaris a realitzar, pels empleats que ocupen 26... No, és aquest. Perdó, era una que feia referència a les hores extraordinàries, sí. Sí, 26 destinacions de la Subdirecció General de Logística. I nosaltres volem plantejar el següent. Voldríem plantejar per què no s'apliquen les directrius de no excedir les 45 hores extres permeses i per què la Direcció de Recursos Humans, que en el seu dia es va comprometre a tramitar
aquests serveis, doncs per què no ho ha fet? Això és pel que fa a la 87-76. La següent és la 87-95. La 87-95, que diu aprovar el conveni de col·laboració específic entre la Diputació de Barcelona i la Universitat Autònoma de Barcelona, UAB, per a la realització de la diplomatura en postgrau en gènere i igualtat pel curs 2015-2016. A nosaltres ens sembla fantàstic, doncs, que la Diputació hi doni 12.850 euros, doncs, per a col·laborar en la realització d'aquesta diplomatura de postgrau en gènere i igualtat. Llavors, la pregunta vendria a ser la següent, és a dir, nosaltres donem com a Diputació diners a que es faci a aquesta diplomatura, però com tenim la qüestió de la igualtat en aquesta casa? És a dir, només a la Diputació tenim un pla d'igualtat i transparència en aquesta corporació, a la pròpia, no als organismes autònoms, sinó a la pròpia corporació, però és clar, és un pla d'igualtat i transparència que nosaltres entenem que no s'aplica. A més, no hi ha pla d'igualtat i transparència en els organismes autònoms, com tampoc no n'hi ha en els consorcis. A més, entenem que la diagnosi que es fa en aquests casos són diagnosis que estan externalitzades i que no existeix una comissió de seguiment. I per acabar, també en referència a aquest pla d'igualtat pel que fa a la ORGT, l'organisme de recaptació de gestió tributària, doncs, bueno, en el seu dia hi va haver una denúncia a la Inspecció de Treball per la manca d'aquest pla d'igualtat el 2014 i fins al febrer de 2015 no se signava l'acord a la mesa de negociació, però és clar, la comissió pertinent encara no s'ha reunit i voldríem saber també per què passen aquestes coses. I per acabar, farem referència, perquè té a veure amb l'anterior, a la 8808, que diu contracte menor de serveis per a la realització del primer seguiment de la certificació del catàleg de serveis de la Diputació de Barcelona sobre la base de la norma bla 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 de cartes de servei. Bueno, i es gastem aquí 15.972 euros, és a dir, que és possible que la Diputació obtingui un certificat d'una norma de qualitat quan cap de les diputades podrem tenir cap mena de participació en aquest procés i considerem que és una incongruència manifesta. Gràcies. Gràcies, senyor Duran. Evidentment no li podem contestar perquè seria molt més operatiu si vostè per avançada ens digués quins dictàmens o dels quals vol l'explicació. No puc recordar ni el nombre, ni el número, ni la referència. Sí que em referiré a dues qüestions, les dues darreres que ha posat sobre la taula. El pla d'igualtat, a veure, el pla d'igualtat els hem enviat una carta a tots els grups polítics a través dels presidents de grup perquè designin i convoquem ja la comissió política que impulsa el pla d'igualtat. El pla d'igualtat, la diagnosi es va fer des de dins de la casa, no es va encarregar a fora, és una diagnosi feta internament des de l'equip de la gerència i estem en una fase inicial. Per què? Perquè el pla d'igualtat es va aprovar i per tant la diagnosi i els primers instruments es van aprovar tot just a mitjans del 2015 en el darrer ple, per tant tenim una gran oportunitat per fer feina en aquesta casa i els convido, doncs, a tots els grups a que de seguida designin el representant polític. Hi ha una comissió de seguiment del pla i dels instruments d'aplicabilitat del pla amb els agents socials de la Diputació. Aquesta mateixa setmana hem pogut tenir ocasió de trobar-nos amb tots els agents socials i, per tant, dins dels instruments del pla d'igualtat, també treballar un pla específic de prevenció de l'assetjament sexual en el treball i, per tant, jo diria que estem en ruta i, per tant, treballant i agrairem moltíssim la seva col·laboració. Per tant, això s'està fent. En relació al que comentava de la certificació del catàleg, sí, és així, nosaltres encarreguem que aquest procediment de catàleg tingui una certificació d'ISO, no sé la denominació exacta, però seria una certificació de que doncs,
procedimentalment fem bé les coses i garantim, per tant, la participació dels ajuntaments, la participació de totes les àrees i que el procés fins a arribar doncs, al que és l'oferta del catàleg és un procés doncs, adequat i amb totes les garanties. I estan absolutament vostès convidats a participar en el catàleg. El catàleg parteix d'un sistema procedimental, com dèiem, les àrees eleven les propostes i després hi ha una avaluació política de cada vicepresidència en relació a quins programes es prioritzaran. Però si vostès consideren doncs, algun programa que hauria de ser tractat, jo crec que tenen tots els vicepresidents a disposició perquè puguin fer-los arribar els seus suggeriments. Senyor Riera, tenia una pregunta o un prec. Sí, gràcies, senyora presidenta. El meu serà més concret i per tant suposo que ho tindrà, podrà respondre. Nosaltres examinant els decrets que es dona contra aquest plenari, hem trobat un decret d'anomenament com a tècnic assessor i com a comissionat de relacions internacionals a un senyor que nosaltres no tenim res que dir al nomenament com a assessor tècnic perquè és una plaça pressupostada que existeix i que ha sigut aprovada pel plenari amb competències clares, però la figura del comissionat de relacions internacionals, que jo sàpiga, no existeix ni ha estat aprovada pel plenari, que jo sàpiga. Ni apareix amb la relació de llocs de treball, ni tan sols estem segurs que tingui alguna competència que no siguin les de tècnic assessor. A més, ens trobem en que l'àrea aquesta de relacions internacionals està en una situació d'interinitat per qüestions que tots sabem, i és evident que aquest comissionat no podrà exercir la seva feina com voldria perquè no té comandament executiu amb l'àrea. Ens ha sorprès també que no existeixi en el dictamen el segell de revisat i conforme que la secretaria posa en els dictàmens de nomenament de personal eventual. Per tot això ens agradaria saber si hi ha hagut alguna observació per part dels serveis jurídics o de la secretaria sobre aquest nomenament i, en segon lloc, quines competències tindrà i quan s'ha creat la figura i, finalment, quina són l'experiència que aquest senyor té en relacions internacionals, perquè jo m'ho he mirat i els coneixements seus sobre cultura tibetana i sobre física però no sobre relacions internacionals. Senyor Riera, no hi ha cap observació per part de Secretaria General, no li mirarem, però en qualsevol cas és efectivament una persona que actua de tècnic assessor, és un perfil que nosaltres vam avaluar com absolutament adequat i potser no ha revisat bé el seu currículum, però sí que és una persona molt activa amb relacions internacionals, amb contactes a la gran majoria de consulats, amb un domini de, doncs, per no dir-ho, doncs, més de 6-7 idiomes, i una persona amb un gran coneixement en relació precisament doncs, també a la capacitat d'endreçar o ordenar doncs, una àrea que per nosaltres és una àrea clau de la Diputació. Per tant, creiem que el perfil és absolutament adequat, no tenim cap mena d'inconvenient de presentar-li i de donar-li totes les explicacions oportunes, però en cap cas ens han posat cap inconvenient des de secretaria. Mirarem aquest detall, però no l'havíem observat. Gràcies. Senyor Riera, digui. Sí, en qualsevol cas, i per sortir de la meva ignorància, ens podria fer arribar el currículum, perquè el que tinc jo només parla del Tíbet i del Lama. Doncs no pateixi, que té un currículum que li meravellarà. Algun altre comentari en els dictàmens? Doncs passem al punt de precs. Senyor Duran i senyor Riera. Senyor Duran, té la paraula. Gràcies, senyora presidenta. Bé, en primer lloc, comentar que no és en absolut una qüestió personal, sinó institucional. La senyora presidenta parlava en el mes passat, quan va ser preguntada per nosaltres respecte al nomenament de la vicepresidència cinquena sense atribucions, i vostè doncs, va comentar que havia fet aquest nomenament doncs, perquè era la tradició d'aquesta casa. És simplement doncs, comunicar que mentre vostè no doni cap mena d'atribució en aquesta vicepresidència cinquena, la CUP Poble Actiu instaurarà la tradició de demanar la destitució de la senyora Núria Parlon com a vicepresidenta cinquena sense atribucions. Gràcies. Gràcies. Senyor Riera, té la paraula. Sí, gràcies, senyora presidenta. És per fer un prec de que si els plenaris tenen que tenir aquest contingut i aquesta durada, estudiar la possibilitat de canviar l'horari, perquè tal com ha quedat la sala de plens
justificat, per altra banda, no critico els diputats que s'han absentat en absolut, perquè deuen tenir compromisos, evidentment, però, clar, vull dir, acabar un plenari de la Diputació d'aquesta manera, jo crec que ho reconsiderem l'horari i ens posem aquí a les 5 del matí i acabem quan acabem, o bé reconsiderem l'ordre del dia. Gràcies. Preguntes? Senyor, senyor Reyes, té la paraula. Sí, gracias, presidenta. Quisiera hacer una pregunta en relación a una cesión de un cajero de cobro automático que se ha cedido por parte de la Diputación al Ayuntamiento de Castelldefels. Dicho cajero lleva muchísimos años ya en el Ayuntamiento, en la Oficina de Atención al Ciudadano, y de alguna manera un poco sorprendente, pocas semanas antes de las elecciones municipales, la Diputación de Barcelona decidió retirar el cajero de las dependencias municipales. Ahora nos sorprende cómo, vía decreto por parte de la gerencia, ese cajero, afortunadamente, se queda en el Ayuntamiento de Castelldefels, pero quisiéramos saber cuál ha sido el criterio que se utilizó pocas semanas antes de las elecciones municipales para retirar el cajero y que ahora vuelve otra vez, afortunadamente, a poder ser utilizado en el Ayuntamiento de Castelldefels. Y de paso, le hago un ruego de que ese cajero también se podría hacer extensible en otros municipios que no tienen, porque realmente los ciudadanos valoran positivamente ese cajero automático que tiene la Diputación en la ciudad de Castelldefels. Les gràcies, li contestarem. Senyor Funes, té la paraula. Sí, presidenta, gràcies. Dues preguntes. No hem estat capaços de trobar, segurament per incapacitat nostra, de trobar l'acord de govern entre els seus grups, entre Convergència i Esquerra Republicana, Convergència i Unió i Esquerra Republicana. No hem estat capaços de trobar l'acord concret en quant a programes, accions i demés. Entenem que probablement no és fàcil accedir-ho, però sí que ens preocupa en relació a la pregunta que els fem, que és si tenen algun termini previst per presentar o debatre o plantejar el pla d'actuació del mandat que tot just hem començat, el 2015-2019. Per tant, els preguntem si tenen previst fer-lo i quan el tenen previst presentar o debatre amb els altres grups, si és que és així. I la segona pregunta en relació a l'organisme de gestió tributària, un tema sabut per tothom que és d'enorme preocupació per nosaltres en relació a la situació laboral que allà s'hi viu. Vam presentar una moció el 2013, vam presentar diferents precs i diferents preguntes al mandat passat i en altres moments també. El 27 de febrer del 2015 es va signar una pròrroga de l'acord de les condicions del personal funcionari al servei de l'organisme de gestió tributària. En aquest acord hi havia 12 pactes i voldríem saber en concret sobre el termini que tenen per a desenvolupar algun d'aquests instruments de planificació que estaven en aquests pactes, que són la relació de llocs de treball, que el termini màxim era un any i que, per tant, volem saber quina data tenen per tirar endavant això i particularment la valoració dels llocs de treball, que el seu termini era de 6 mesos i que encara no s'ha pogut desenvolupar. En el seu moment vam felicitar el govern per poder desenvolupar aquell acord i en aquests moments ens preocupa que una sèrie d'aquells acords que es van adoptar encara no s'hagin començat a desenvolupar perquè en alguns casos se'ls acaba el termini. Gràcies. En relació al pla de mandat, l'estem treballant conjuntament amb el pressupost i per tant mirarem de portar-lo a debat en el mateix moment i en coherència amb el pressupost que presentem, i dels punts de l'organisme de gestió tributària li contestarem de manera adequada i per escrit. Més preguntes? Doncs si no hi ha més preguntes, s'aixeca la sessió. Bon dia. Bona nit. Gracias.